Així passés en un cable per sortir. Sí? Ara. Bona tarda. Bona tarda, aneu seient, agafant cadires. A mesura que es vagi entrant gent, anirem posant cadires. Quan s'acabin, doncs ja, bueno, quedareu drets. Primer de tot, moltes gràcies per vindre a aquest Consell de Barri. Ja comencem a tot el que tenia a l'hora del dia. Primer, presentar-vos aquí a la taula Miquel Àngel Aldueza, que és el director de serveis tècnics, al mig el Jaume Sens, que és el regidor del districte, s'ha acostat la Carolina López, que és la consellera del Poble Sec, consellera tècnica del Poble Sec, i jo soc el Josep Guzmán, que soc el vicepresident del Consell de Barri. Dit això, jo crec que ara passo la paraula al regidor del districte, Jaume Sens, perquè comencem el punt de l'ordre del dia. Gràcies. Com heu vist, en l'ordre del dia hi ha diversos punts i alguns potser seran llargs. Intentarem nosaltres anar el més ràpidament possible. El primer punt del dia fa referència a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. El primer punt del dia... Com? Deia, el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. I aquí, abans d'aprovar-lo, saber si algú té alguna esmena o alguna consideració respecte a l'acte que no reflectís correctament, que consideri que no reflectís correctament el que va succeir. I si no hi ha ningú que vulgui fer cap esmena a l'acte, doncs la donaríem per aprovada. El segon punt és sobre la informació sobre diferents actuacions al barri. Abans de passar-li la paraula a la consellera, a la Carolina, dir simplement en relació a dues actuacions concretes. En primer lloc, en relació a la pla d'usos, comentar només que hem enviat a Ecologia Urbana una proposta d'aprovació de les al·legacions presentades després de l'aprovació inicial i ara estem a l'espera de la resposta per poder anar cap a l'aprovació definitiva i, per tant, poder fer un retorn al barri, no? amb l'explicació pertinent sobre el pla. Sobre el pla paral·lel, el que és la modificació urbanística, com saben vostès, una qüestió que ha sortit als mitjans i que, per tant, en tenen plenament coneixement de quin és el rerefons, simplement per aclarir, bueno, ja ho hem dit en altres ocasions, però ho tornem a reiterar avui, que en cap moment nosaltres estem dient de no finalitzar els dos extrems. El que estem plantejant, ho hem dit també amb l'últim Consell de Barri, és que hi havia un cert, o nosaltres així ho interpretem, un cert malestar en part del veïnat, que va sentir que no havia pogut participar en el que és la decisió d'aquesta urbanització, d'aquesta intervenció urbanística. I que per això volíem ralentitzar, no?, aquesta actuació, perquè poguéssim incorporar les veus dels veïns i veure si s'havia de fer alguna modificació o no. I bàsicament per aquest motiu, no? Per intentar, diguem-ne, fer un procés participatiu on ningú es senti exclòs, és el motiu pel qual, doncs, hi ha hagut un fre, no? Una paralització d'aquesta actuació. I sense més li passo la Carolina perquè ampliï, però volia fer aquesta petita introducció en relació a aquestes dues actuacions.
Gràcies, Jaume. Molt bona tarda, benvinguts a aquest segon curs de barri de la legislatura. El regidor us ha llegit una part de l'ordre del dia. Després passarem al punt de l'ordre del dia número 2, en el que el Miquel Àngel Valdueza, que és el cap de serveis tècnics del districte, us explicarà tota una sèrie d'actuacions que s'han fet, com és l'ordenació singular del carrer Blai, la reurbanització del carrer Olivera, que començarà aviat, i una proposta d'equipaments, de pla d'equipaments pel poble sec. També us informarem després sobre el procés participatiu que s'està portant endavant del pla d'actuació del districte. I per últim farem una informació sobre les actuacions que s'estan fent al barri en referència a les persones sense sostre. Després tindrem el torn obert de paraules. Només m'agradaria, abans de passar-li la paraula al cap de serveis tècnics del districte, comentar-vos que teníem una intenció de fer per aquest curs de barri un monogràfic sobre neteja, i no ho hem pogut fer ara perquè totes aquestes qüestions que anem a explicar-vos, les actuacions urbanístiques, són molt importants i per això ho hem endarrerit. Però el proper curs de barri serà un monogràfic sobre neteja al barri del Poble Sec. Vindrà l'empresa encarregada de la neteja i us explicarà la contrata, us explicarà els horaris, us explicarà els serveis i podrem parlar amb ells sobre totes les qüestions que us preocupen, sobre el soroll dels camions, sobre la possessió, sobre la qüestió de la neteja dels carrers, que és un tema que surt periòdicament als cursos de barri, i també vindrà una persona de Parcs i Jardins per explicar diferents temes d'arbrat i dels excursals, que és un altre tema que també surt molt als cursos de barri. Si ens sembla bé a tots, d'aquest monogràfic farem un grup de treball per fer un seguiment per totes les propostes que surten en aquest monogràfic, per veure com podem tirar-les endavant. I sense més, doncs, li dono la paraula al Miquel Àngel per començar a explicar totes les qüestions. Moltes gràcies. Perdoneu que estic una mica angustipat, però intentaré parlar una mica clar. Respecte a l'ordenació del carrer Blai, ja vam fer amb el regidor una sessió informativa fa uns mesos per explicar en quina situació estàvem. El que vam explicar és que en el moment que es va plantejar fer aquesta ordenació portàvem un parell d'anys que aquells establiments nous que ens demanaven terrassa se'ls denegaven perquè en teníem una sobreocupació a l'espai públic. Amb això el que es va fer és una proposta que es va aprovar inicialment, amb la qual per trams es fixava el número de locals que podien tenir terrassa, però amb la salvetat que com que durant 2 anys gent que havia muntat el negoci pensant que podia muntar terrassa no l'havia muntat, vam dir que en primera instància aquells establiments que s'havien muntat abans de l'ordenança de terrasses de ciutat, en primera instància els hi donarien terrassa. A partir d'aquí van haver dues al·legacions, una del gremi, d'un tema que amb les reunions que vam tenir amb restauradors i algun veí havien pactat, que era que l'horari, el que va passar és que amb l'ordenança de ciutat es va unificar per tota Barcelona. I per tant, l'horari que es va fixar amb l'ordenança de ciutat era les 24 hores entre setmana i l'una de la matinada, divendres, dissabtes o vigílies de festiu. Amb aquelles reunions prèvies a l'aprovació inicial, que eren realment les participatives, vam arribar a un acord de proposar l'aprovació inicial tots els dies a les 24 hores, vale? I així ho vam aprovar inicialment. I per l'altra banda vam aprovar dos aspectes que són els que hem retocat després, que malgrat la suma de terrasses per trams era 37 terrasses en total, pel fet que havíem tolerat que aquells que havien muntat el negoci i li havien denegat que poguessin tenir en primera instància, deixàvem un marge de 3 terrasses més en tot el carrer. Aquí van haver dues al·legacions, una del gremi, malgrat que a la reunió més ens van felicitar per la proposta, però bueno, després s'ho van repensar una mica
que estaven en contra que reduïssin l'horari els caps de setmana, de la 1 a les 12, i una altra veïnal, per dir-ho de forma extensa, amb la qual es demanava que entre setmana es baixés a les 11 de la nit, que de facto és l'horari que l'ordenança de medi ambient marca com un salt important de decibels que ha d'haver l'espai públic, i que fossin únicament les 37 terrasses i no les 40 terrasses. Nosaltres vam acceptar aquestes dues propostes i per tant l'aprovació definitiva, amb diferència a l'inicial, és que el tope de terrasses eren 37 i no 40 i que l'horari era a les 11 de la nit entre setmana i a les 12 al cap de setmana. Això suposo que ho veurà per la premsa, el gremi es va queixar de que no l'havien convidat el procés participatiu de la reunió que vam fer amb el regidor, i ja ens hem reunit amb ells i els vam explicar que el procés participatiu en un tema urbanístic és just fins que aproves inicialment, i un cop aproves inicialment ja no és participatiu, ja és un període reglat amb el que no estava d'acord, presentar al·legacions i les estudiem. I el que vam fer aquell dia amb el regidor va ser doncs, que el nou equip de govern explica en quina situació estava el procediment de Blai. Paral·lelament, el que sí que hem pogut fer, malgrat que el dia de la reunió de neteja us ho explicarà més a fons, és que una mica sí que els veïns el que ens dèieu és que en una hora recollien la terrassa, en una altra hora regaven, en una altra hora tancaven el bar, en una altra hora passava els camions de mesures, i que això al final era doncs, com quatre cops durant la nit tot aquest lío. I per tant, el que hem pogut ajustar és que la neteja per rec, que es farà tots els dies, perquè també parlàveu de la brutícia, es fa just, més o menys, quan s'acaben les terrasses, o sigui, a les 11 o a les 12, doncs al cap d'una estona passen, tenint en compte que hem de fer tot el carrer, doncs per un lloc començaran abans i després, i per tant, diguem-ne que el soroll de regar i el soroll de recollir la terrassa els hem modificat, i per altra banda, canviar l'horari de la recollida d'escombraries era una mica complicat, perquè el que sí que ens deia la gent de neteja és que normalment els bars, quan acaben la jornada, aboquen tots els contenidors, no? I que aleshores recollir a les 10 de la nit podria implicar que durant tot el dia hi hauria les escombraries dels locals que tiren la nit anterior. I el que sí que vam fer és repartir una mica els esforços entre tots, i per tant el que s'ha fet és que amb aquelles cantonades que hi havia contenidors al carrer Blai, que s'ha pogut, no amb totes, s'han separat els contenidors, perquè realment el que fa soroll no és el camió passat, el que fa soroll és el camió quan agafa el contenidor i tira les escombraries, i per tant diguem-ne que ens hem repartit una mica el soroll entre tots. Aquestes són les mesures que hem pogut fer, ja et dic, per evitar diferents hores de soroll i per tenir el carrer més net, que van ser un parell de coses que van sortir en aquella reunió informativa. Si hi ha algun dubte... Després hi ha un moment de precs i preguntes. Ho dic perquè igual aquí ara genera un debat... Després. Ara anem al carrer Olivera. El vam presentar el dia de la comissió de seguiment del Consell de Barri. Són aquests projectes que estaven a cavall entre un mandat i l'altre, i que poder, jo també faig un mea culpa, que poder l'explicació no l'han fet de forma immediata. Aquí la proposta que tenim és reformar tot el carrer, des del carrer Concòrdia fins al carrer Lleida, però que la presentació està dibuixat en dues fases, però el projecte s'ha licitat conjuntament i es farà conjuntament. Més que res que la plaça Santa Madrona feia una mica com de frontera i ho hem fet amb les dues fases. Bueno, el que farem també, en tot cas, és que aquest document el penjarem a la web del districte, perquè el que s'algú li baixa se'l baixi,
I amb aquest document hi ha tota la part de memòria, perquè el que interessa és llegir per veure els materials i la qualitat i tot més. Doncs ho puc llegir, però ara vaig directament als dibuixos. L'àmbit primer és el que va de la plaça Santa Madrona fins al carrer Concòrdia. Aquest és l'esquema. Això és la plaça Navas i la plaça Santa Madrona. Vale? O sigui, el paral·lel, diguem-ne, que estaria a la part superior de les imatges. Aquesta és la situació actual. Bàsicament tenim el tros que hi ha entre Santa Madrona i Lleida i aparcament en una de les dues bandes, que és alternatiu, que a mig temps es pot canviar d'un lloc a l'altre. La resta del carrer pràcticament és en una banda, excepte el tros final cap a Concòrdia, que el carrer és una mica més ampli i aleshores hi ha aparcament a les dues bandes. Com podeu veure, és un carrer amb unes voreres ínfimes, no compleixen ni el metro 80 d'accessibilitat, i per tant la proposta que es fa és ampliar voreres. Malgrat això, podem mantenir un cordó d'aparcament en tot el carrer, si s'elimina alguna plaça d'aquell tram que hi ha doble aparcament, però podem mantenir l'aparcament. Tot això és l'estat actual. Aquest tram del final és el que us deia, que es pot aparcar les dues bandes. És l'únic tram. Vale, i aleshores aquí hi ha l'explicació del projecte. El que fem és, bueno, la secció, això és la plaça Santa Madrona, el que fem com a secció normal és que la vorera paral·lel la fem d'uns 260, 270, 280, perquè són carrers que tampoc tenen exactament la mateixa mida, per 1,80 la inferior i un carril de circulació que fa 5,50, que són 3,5 que ens demana el bombers, més 2 metres més per aparcar vehicles. Aleshores, l'enllumenat, que bàsicament està a la façana dels edificis, es treu i es posa un enllumenat nou, i el que fem és plantar arbres, i algun dels pocs que n'hi ha els podem mantenir també i deixar-los. Es fa amb secció tradicional, o sigui que hi ha la vorera, la vorada, no és una secció plana, però el que sí que fem és que a l'arribar a les places fem un canvi radical del concepte. A l'arribar a la plaça Santa Madrona el que fem és intentar, i això ho veureu per una banda i per l'altra, que la urbanització plana arribi no fins al límit de la plaça actual, sinó fins a les voreres exteriors. O sigui, d'alguna manera la intenció és que ampliant les voreres fins a les façanes exteriors dels dos carrers que passen pel voltant, per Font Honrada i per Honrat, Vall Honrat, això dona una sensació d'amplitud molt més àmplia de la que hi ha ara. I per tant, el que fem és, a partir d'aquest punt, la plataforma puja, tot això és en plataforma única, i canviem el paviment, i el paviment que posem aquí és el mateix, de la plaça Santa Madrona fins aquí, amb aquestes voreres també, i l'única cosa que perquè no es trenqui el material amb el pas dels vehicles, el que sí que fem és que aquí posem un llambordí més petit, que això amb el pes dels vehicles és més difícil que es trenqui. Al mateix temps, el que fem és que d'aquesta cota amb aquesta hem de pujar, el que seria la cota de les voreres, i això també ens ajuda a disminuir la velocitat dels cotxes. O sigui, una de les poques coses factibles perquè els cotxes frenin, sí, és que tinguis allò, un peralte i tinguis que pujar a dalt, i quan més forçat sigui, millor. Amb la cruïlla del carrer Ricard, és una cruïlla normal, tradicional, el que sí que es fa és que s'amplien les voreres, i el que també fem és que al lloc on va l'aparcament, aquí fem un retranqueig, perquè el tros, que és el pas de vianants, tingui única exclusivament els 3 metres i mig. O sigui, per allà on el vianant té que creuar el carrer, que sigui la vida més petita possible. A l'arribar a la plaça Navas fem exactament igual. El que es fa és que el paviment de la plaça Navas es trasllada a la part de dalt de Grasses i aquí,
I tota aquesta plataforma, amb el mateix paviment que hi ha en els dos carrers de la plaça Navas, també l'aixequem. Si us fixeu, a la plaça Navas ja es nota molt que pel fet que encara que passi algun vehicle, que sigui secció plana fins a les façanes dels edificis, la sensació d'amplitud que tens de la plaça és major, no? I per tant, aquí el que fem és prioritzar els vianants, doncs, a davant dels vehicles. I tornem a passar igual, els cotxes que venen d'esquerra a dreta han de pujar aquí, passen per aquest paviment que és diferent, i tornen a baixar i continuen pel carrer. I, bueno, finalment arribem al final de tot, que és Concòrdia. I això seria una perspectiva de com quedaria mirant cap a la plaça Navas. O sigui, posaríem a Brat, que no diem aquests carrers, això ja és un canvi de qualitat substancial. Deixem un corró d'aparcament a la banda esquerra, perquè realment és un barri que no va sobrat d'aparcament. I aleshores queda aquesta vorera aproximadament de 2,60 de promig, la de la dreta de 1,80 m. I com veieu aquí, al final és quan es puja la plataforma amb cotxe de frenar i passa per tot aquest espai de la plaça Navas. La plaça Santa Madrona és diferent, perquè a la plaça Santa Madrona hi ha un fitó i es pot entrar només si em sembla que hi ha un aparcament o alguna cosa, però això continuarà igual. I això és la plaça Navas. O sigui, la plaça Navas, ara el carrer Olivera passa per sobre, que era com tallar, i una mica la sensació que tindrem és que la plaça arriba fins als edificis del fons. Això realment quan es veu in situ es nota molt la sensació d'amplitud. Una altra perspectiva. Bueno, aquí hi ha les seccions tècniques. I el segon àmbit és el tros que va de Fontrada al carrer Lleida. Ja veieu que aquí hi ha un aparcament alternatiu, està pintat en verd amb línia discontínua, suposo que ja fa 3 mesos, si no m'equivoco, no esteu canviant d'un lloc a l'altre. I aquí tornem a fer igual. Aquí l'única cosa que al carrer Lleida el que sí que fem és que passem la vorera. O sigui, la gent que vagi caminant pel carrer Lleida també li donem prioritat sobre els vehicles i aleshores el panot del carrer Lleida continua i són els cotxes els que han de pujar sobre la vorera per poder entrar al carrer Olivera. Fem el mateix, fem aparcament a la part superior de les imatges i tot el que és el paviment de la plaça Santa Madrona el continuem fins aquí, amb l'única excepció de que per on passen els cotxes posem aquest llambordí petit perquè els cotxes no ho facin molt bé. Aquesta seria la imatge d'entrada a la plaça. I com veieu, aquí us veu clar, no? Aquí, quan veus tot aquest paviment fins aquí, la sensació que tens és que la plaça s'acaba aquí, no hi ha al davant. Bueno, això és una secció tipus. Bueno, i aquí, doncs només dir-vos que si no teniu cap cosa en contra, estem a punt d'adjudicar les obres. I per tant, bueno, això de les obres sempre va a pams, però la idea seria que a finals de maig, primers de juny, aproximadament, podríem iniciar les obres del carrer Olivera. Sí, ara fem equipaments i després fem una ronda de... Només una matització. Primer equipament, ara fem equipaments, no? Però quan hem parlat abans de Blai, hi havia una informació que era important, que era la taula de seguiment. Que això és una iniciativa que us la comento perquè el que vam detectar en les diferents reunions que vam tenir amb els veïns i aquella sessió monogràfica informativa que on també hi havia en els restauradors, és que era un problema molt polièdric, on no només era una qüestió d'horaris i de número de terrasses, sinó que també hi havia qüestions vinculades al soroll, a la neteja, no? a una saturació del carrer Blai. No? Per això abans doncs, explicàvem tota la qüestió dels contenidors i la idea és que això, el que és, diguem-ne,
l'aplicació d'aquesta ordenació singular i la problemàtica al carrer Blai és que es vagi fent un seguiment per anar detectant quines són les deficiències o les millores que s'han de fer. Vull dir que és un tema que no està completament tancat, està obert, ho dic de cara a les intervencions que vulgueu fer al respecte. I també ara una noia em comentava, no? que és restauradora, i que una de les coses que va sortir, que crec que haurem de pensar també, és pues, les bones pràctiques d'alguns bars i les males pràctiques d'uns altres. I hem de buscar la fórmula, que jo sàpiga no l'hem trobat encara, però crec que es tracta de pensar-hi, no? Per intentar premiar, o diguem-ho al revés, per intentar castigar aquells bars que a més no tenen un arrelament al barri, que no tenen una relació intensa i que tenen una relació més problemàtica que altres, no? Perquè això sí que és una cosa que vam poder detectar, que no podem ficar en el mateix sac a tots els restauradors, no? I això, no sé, suposo que ara tornarà a sortir, no?, quan obrim les paraules, però sí que era una qüestió que en la sessió aquell dia es va pensar molt sobre el tema, però no hem trobat encara la fórmula, hem de veure l'encaix jurídic d'algunes de les qüestions que es plantejaven, i bueno, si voleu ara en parlem. Però el següent punt, que també li passaré ara a Miquel Àngel la paraula perquè faci una petita explicació, però el següent punt, ens ha passat la paraula, és sobre els equipaments. Com sabeu, aquest barri és un barri que té un territori molt, molt compacte i molt, molt dens i amb un dèficit important d'equipaments i per tant amb una demanda, no?, del veïnat, doncs perquè hi hagi més espais amb ús d'equipaments. No? I per tant cada cop que surt al debat un equipament es genera una expectativa raonable, una expectativa i una sèrie d'interpel·lacions, no? I això ens està passant amb el Palau de la Premsa. Com us vam explicar en l'últim Consell de Barri, ens vam comprometre a fer un estudi arquitectònic i històric del Palau de la Premsa, ja l'hem fet. Unes coses que hem pogut comprovar és que està en bones condicions, també que el cost seria d'uns 4 milions d'euros per poder-lo posar en funcionament, i a partir d'aquí haurem de, a més en el context que estem ara de debat sobre el pla d'actuació, no?, del districte i també d'inversions, haurem de discutir, doncs, en el que és també el context del que és el pla d'equipaments, quines prioritats té el barri, quines demandes, mapejar, diagnosticar, doncs, aquestes demandes i veure, doncs, quins equipaments poden cobrir uns usos o uns altres, en el cas del Palau de la Premsa, veure quins usos no monumentals podem fer en un edifici que és molt monumental. De fet, el Palau de la Premsa és un equip molt, molt, molt de ciutat, no? És molt, molt, i aquí, bueno, haurem de veure, perquè ara li estan sortint diverses nòvies, no?, al Palau de la Premsa, hem de veure com, o nòvios, hem de veure com resolem els dubtes que es plantegen, no?, que fan referència, doncs, al pressupost, a la decisió de l'ús definitiu d'aquest espai i dels altres i les diferents propostes, no?, que estan sorgint. De fet, hi ha una de la Diputació, per exemple, que està, no?, de l'Institut del Teatre, que és una possibilitat. Bueno, això és una cosa que haurem de decidir entre tots i totes. No? I li passo la paraula a Miquel Àngel perquè us expliqui amb PowerPoint, la Carolina, abans? Sí, només un apunt al que comentava el Jaume, que la primera taula de seguiment del carrer Blai es convocarà abans de l'estiu. I us demanarem que ens digueu de totes les parts qui vol participar en aquesta taula. Això és important perquè avui, evidentment, podem obrir, la idea és ara obrir el debat, però hi ha un espai específic, que serà el de la taula, on allà, a més, tindrem un recorregut ja d'un temporal, on podrem fer una valoració tant els veïns i les veïnes com la gent del sector, no?, de restauració. I amb això no vull coartar ningú a intervenir, però que sàpiga que hi haurà un espai específic on abordarem de forma monogràfica la qüestió del carrer Blai.
A veure, amb la modificació del pla general de la muntanya de Montjuïc ens va quedar una peça que aproximadament és aquest tros d'aquí. Això és el camp de la Satalia i això és el camp que ara feia Espanya, que està qualificat d'equipament. No? Aleshores, amb aquest solar tan gran, el que hem pretès fer és només un estudi arquitectònic per veure quines possibilitats té i quin és el sostre d'equipaments que podríem inquirir aquí d'una forma raonable. La part que és equipament és aquesta línia vermella per aquí. Aquest tros d'aquí és verd. En aquests moments doncs, hi ha una rampa per accedir fins al que és el camp de futbol 7. Primer us ensenyaré una axonomètrica global. És el millor que la planteja, és fatal. M'aixeco. Sense tapar la màquina. Va. Aquí el que hem fet és un estudi volumètric per dir, a veure, normalment no, amb una peça d'equipament per poder construir, demanar una llicència d'obres o aprovar un projecte municipal, primer s'ha de fer un pla especial. Un pla especial és una eina urbanística que ens diu? Ens diu dues coses. Una, quin és el volum que volem construir i dos, quins són els usos que volem tenir aquí dintre. Amb això, el que vam fer... Saps què? Primer, aquí he tocat això. Sembla? Això no pot veure. Després us ho explicaré per plantes, però com que és un volum una mica difícil d'explicar, no estic només explicant-la globalment com és, i després ja planta a planta anirem analitzant. Aquí el que fem és, d'alguna manera, primer tenim un objectiu, que és que la transició de la gent que va d'aquí cap a la muntanya, que ara és per aquesta rampa existent, d'alguna manera aquesta filosofia d'una rampa i d'una transició de la cota baixa de passeig de l'exposició fins a arribar a la cota del camp de futbol segueix. I per tant el projecte, aquest l'expliquem una mica al revés, i el que fem és que aquí es crea una gran plaça amb la qual hi ha una rampa que puja fins a aquesta cota primera, a partir d'aquesta cota puja amb aquesta altra plaça d'aquí, a partir d'aquí, a través d'aquesta rampa, puja a sota del que és el camp de futbol i arribem a una gran plaça aquí sobre, a la mateixa cota que el camp de futbol C, i a partir d'aquí es podria continuar a partir dalt fins a l'escola del bosc o on es vulgui anar. Aquesta filosofia de projecte, que el que mana és el recorregut de les persones i no l'edificació, és la idea que proposem aquí, i amb aquesta idea què generem? Ja dic, ara aquí serà difícil d'entendre, però com que ho funcionaré per planta, a veure si us ho explica bé. Aquí generem quatre edificis. Un primer edifici seria aquest d'aquí, entrant a peu pla, que seria un poliesportiu pel poble sec. Això és una cosa que sempre heu reivindicat i que quan vam cobrir el pavelló de les Tres Ximeneres ja ho dèiem. El que estem fent al pavelló de les Tres Ximeneres és una reivindicació de que es cobrís perquè no es mullés, no era fer un poliesportiu. I en tot cas ja vam dir que el poliesportiu ja buscaria la fórmula de trobar un espai. Doncs és aquest. Aquí podria centrar el poliesportiu. A més, tindríem un ascensor que comunicaria la cota del carrer fins a la terrassa superior, perquè aquella gent que no vulgui fer tot aquest recorregut o pujar per escales, o vagi amb cadira de rodes o amb cotxets, doncs pugui agafar l'ascensor que seria extern i pujar fins a la cota superior. Aleshores, aquí, amb aquest angle d'aquí, que un dos m'ha de fer, després si s'ensenyaré, amb aquest angle d'aquí, seria un edifici de planta baixa més dos, que té uns 3.000 metres quadrats,
i s'accediria pel passeig de l'exposició. O sigui, per aquí s'accedeix amb aquest edifici, que és tot exterior, per aquesta segona planta, plaça, s'accedeix al poliesportiu, quan pugem per la rampa i arribem a la primera cota, s'accediria a un altre edifici, que seria aquesta cantonada d'aquí, quan pugem a la tercera plaça, s'accediria a un altre edifici, que és aquest d'aquí, i a més es podria entrar a les grades del poliesportiu, sense necessitat d'anar per dintre del pavelló, i després ja la rampa continua fins a la plaça superior, amb la qual el que fem és que els vestidors del camp de futbol els traiem d'aquí i els posem de forma lateral, i el bar aquest que hi ha al camp de futbol el situem aquí fora, i amb la qual es crea doncs, una gran plaça que hi ha al servei de bar del club esportiu. Amb això, si us queda la idea, ara us aniré explicant planta per planta com és aquesta distribució. La primera és el poliesportiu, com us deia. Per tant, un que està al carrer entra aquí, entra al poliesportiu o pot agafar l'ascensor i pujar al pis de dalt. Vale? I aleshores, a la cota superior estan les pistes i el tema dels vestidors. I a la cota per sobre dels vestidors és on hi ha les grades, que tant es pot accedir amb unes escales interiors, com des d'aquesta tercera plaça que es crea l'espai públic, que directament es pot entrar per veure un esdeveniment esportiu i sortir sense necessitat de fer circulació per dintre del pavelló. Quan arribes a aquesta plaça, val? Aleshores aquí a mà dreta, pintat de groc, tenim l'entrada d'aquest segon edifici, que és aquest tros en planta de la plaça, per d'alguna manera, i una planta superior que agafa tot això. O sigui, en planta baixa seria l'entrada d'aquest edifici i l'entrada a les grades, i en planta superior seria tot això. Aquí com a esquema, el que dibuixava és que són edificis que a la part interior és on tenirien el nucli d'escales, l'ascensor, els serveis, i per tant, tots aquests equipaments serien tots donant a la façana exterior. Aquest té uns 700 metres quadrats. Aquest altre és el primer, el que us deia que s'entrava des del carrer. Aleshores, quan entres des del carrer, entres en aquest edifici i tens dues plantes superiors. Aquest és el que té uns 3.000 metres quadrats de sostre, i també a l'esquema seria similar. Interiorment, que això clar, no ho defineix, però una mica per tantejar-ho, el que es veu és que tot el que és la paret cega, que és la part de la muntanya, és on van les escales, els serveis, els ascensors, i totes les aules miren cap a l'exterior, tant aquí com aquí que fa la cantonada cap a l'exterior. I després, i aquest tercer edifici, que quan arribes a aquesta plaça és aquest tros d'aquí, més la part superior. Tot això amb unes perspectives que no tenen res a veure amb la realitat. El que sí que s'ha fet és que allà on pot haver finestra s'ha dibuixat foradat, si no, jo les trobo una mica lletges, eh? Però una mica per veure la volumetria i per veure el que és massís i el que pot ser vidre exterior, aquí es buida. Aleshores, això per exemple és passeig de l'exposició, aquí baix aquest tros que està així amb les obertures seria aquest edifici que tindria planta baixa més dos i tot això seria façana exterior, i per aquest punt superior és pel que es podria entrar al poliesportiu, es podria agafar l'ascensor i pujar fins a dalt de tot, sense necessitat de fer tot el camí per les rampes i arribar a dalt de tot. Aquesta seria la cantonada de Margarit, no? Si no m'equivoco, en base a l'exposició, ja et dic, de tots és l'edifici més alt, com podeu veure té planta baixa més dos, i tot això d'aquí seria la façana de l'edifici.
allà baix està el poliesportiu, pugem a aquesta primera plaça, i en aquesta primera plaça, l'altra cantonada, és aquell edifici que us deia de 1.000 metres quadrats, que té planta baixa més 1, i que per tant, ja dic, torno a dir, tot el que està dibuixat així vol dir que pot ser façana, i pujant a l'últim tros de rampa, arribaria amb aquest punt d'aquí, que seria per entrar a l'últim edifici o per entrar al poliesportiu a les grades, eh, únicament seria. La piscina? No. No. No, no, això. Un institut? Un moment, un moment. Us ho ha explicat el regidor fa un moment. Aquí el que tenim aproximadament, sense comptar el poliesportiu, si donem per bo el poliesportiu, aquí tenim uns 4.700 metres quadrats d'equipament, per tant no són vivendes els equipaments, i a la casa de la premsa tenim uns 2.000 metres quadrats d'equipament amb un edifici diferent a aquest perquè és un edifici més monumental. I per tant, diguem-ne que la tasca que ens tocaria ara, participativament, és decidir quins són els equipaments que fan falta al barri. Però estem parlant sempre d'equipaments. Un segon, que queda una cosa. El palau de la premsa. Passes? Sí, només per acabar una mica, que no s'ha acabat d'explicar bé. A veure, el que us ha ensenyat el Miquel Àngel del Duesa és una proposta d'un edifici que podem fer en una parcel·la que tenim al poble sec. A banda d'aquest, tenim l'edifici que hem comentat també, del Palau de la Premsa. En total, a banda del poliesportiu, n'hi ha 7.000 metres quadrats. La qüestió ara és agafar del PAD, del Pla d'Actuació Municipal i del districte en el que esteu participant tots els equipaments que haveu proposat, que penseu que hi calen al poble sec, que són necessaris, i amb aquests equipaments que haveu proposat farem un pla d'equipaments i decidirem tots plegats en un procés participatiu quines són les prioritats del barri i quins espais es poden posar en cadascun dels edificis. Aquesta és la idea, d'acord? No. Obrim torn de paraula. No. Bé. Jo farem una cosa per anar més ràpids. I feia per temàtiques igual, no? Per temàtiques, no repetim preguntes, sisplau. Si algú donem la paraula i l'anterior han fet la pregunta, no cal repetir la mateixa pregunta, perdem temps. I agafarem 4 o 5 paraules, contestarà la taula, i 4 o 5 contestarem. No ho fem i evitem, sisplau, els diàlegs. Bueno, m'ha aixecat un moment, 5 mans a l'hora, jo no tinc temps qui va primer, fem-ho ara, aviam, aneu aquí. No, espera un moment que pren nota, perquè si no, ara agafem aquesta banda d'aquí, doncs on sou? Que vagin dient els noms. Sí, va dir els noms, sisplau? Maria Teresa, el fill que és Jordi. Com? Jamila. Ferran? Sí. Mali? Mana. Aquí, espereu aquí, espereu aquí, ja sabia dir això. I allà darrere? Cristina. De moment tenim 5 paraules, ara que farem aquesta banda d'aquí. Sisplau, té la... Pedrera, sí. Abans de tot, parla més que res per l'acte, digueu el nom i el cognom i més o menys d'un quin carrer sou, etc. Bueno, jo soc del carrer Rosell, dic Maria Teresa Salvat. I jo vull protestar per la treta d'autobusos que ens heu fet al barri. Heu deixat el paral·lel a Moles. Gira't. Igual micro, no? Perdone, senyora, un segon. Abans de començar, la pregunta que té és sobre els temes que hem tractat fins ara. És que aleshores n'hi ha un altre punt a l'ordre del dia al final, que és el torn obert de paraules. No, estem aquí ja, eh? No, tenim dos punts de l'ordre del dia més.
Sí, però estem al torn d'obert de paraules, el que passa que deien d'organitzar-ho per a temes, no? Ja, però un dels que em parla, primer. D'acord? Sí, sí, sí. Però... Després, al final... Sí, primer parlem dels temes. D'obert de paraules, però primer és que... A veure, hem parlat d'una sèrie d'equipaments i les preguntes que feu ara, si us plau, que estiguen relacionades amb les qüestions que hem parlat fins ara, d'acord? Són tots els equipaments que s'han de cadir. Terrassa, si no hi ha reglament, ja direu. Terrassa, de Carrer Blai, Palau de la Premsa, equipaments i a Carrer Olivera. Sembla que són aquests quatre eixos que hem parlat. Després ja vindrà. Després, el Jordi. Però intenteu, tenia que haver un inalàmbric, aquí em sento, però intenteu aixecar la veu, aixecar-vos a dir el nom i alt perquè escolti tothom. Hola, soc en Jordi Gonyi i soc de la Comissió per la Recuperació del Palau de la Premsa pel Poble Sec. Aleshores, jo que us demanaria, de la mateixa manera que ens heu presentat lo de la Satàlia, perquè a la Comissió de Seguiment ho vau fer, ens presentéssiu també a l'estudi arquitectònic i arqueològic del Palau de la Premsa que teniu el material. Sí. Aleshores, sisplau, si ho podeu presentar. Perfecte. Sí que és un espai arquitectònic monumental, però el que és monumental és la part central. Queden molts espais que poden ser naus per fer moltes coses al barri. Ho posem ara, d'acord? Tenim aquí el material. Ara us fem 5 cèntims d'això també. Bé, segura, allà, Jalil? Sí? No? Sí. Bueno, yo vivo aquí en la calle. Puedes levantarte. Y no, yo lo que no entiendo muy bien, este plan para Satalia ya está aprobado, ¿se va a hacer un edificio? ¿O se va a valorar hacer el edificio? Primera cuestión. Y segunda, porque para mí la prioridad, más que equipamiento que no sabemos a qué vamos a destinar, es por ejemplo hacer un buen acceso a Montjuïc. Ahí arriba hay dos escuelas y bueno, no hay escaleras mecánicas para subir, la gente mayor del barrio tiene que tomar el sol en una esquina ahí que les falta bancos porque no puede acceder de manera fácil a la primera, al primer trozo de Montjuïc, que sería el mirador ahí del Marcelino, ahí al lado del Bosch. No sé, yo considero que es más importante un buen acceso a Montjuïc, un buen acceso a las Picornell, donde no llegamos muertos por el bolso de arrastrando toda la cuesta, ¿sabes? Porque equipamientos públicos para hacer deporte ya hay ahí arriba, o sea que no podemos llegar de una manera más clara. Estamos de espaldas a Montjuïc, viviendo pegados a Montjuïc. Fem la pregunta primer i després sí, responem. Sí, sí, ara la pregunta Ferran. Sí, ara portem tres preguntes. En primer lloc, moltes gràcies per la proposta d'un consell per parlar de la neteja, perquè és un tema que realment fa falta. No? És un barri que no se'l suporta la gent que hi som, sinó la gent que hi passa. No? Però jo penso que el problema, que la solució que heu donat al tema dels contenidors, que seria repartir una mica l'esforç entre tot, com si fos una plaga insalvable, estem al segle XXI, no? I llavors el problema concret, per a saber de què parlem, de què no són opinions, sinó de fets, el que demanaria és que per a aquest Consell, per a aquestes comissions d'estudi, es farà anar amb aquell Consell amb un estudi fet. Perquè la realitat, això que dieu, repartir les coses entre tot, i jo m'he manifestat i he recordat els veïns de Blai i també els restauradors que fan bones pràctiques en Blai, però el problema és que ara mateix hi ha uns contenidors que s'arrepleguen ahir a les 4 i 8 minuts del matí, 4 contenidors, no uno ni dos, sinó 4 contenidors que s'arrepleguen a les 4 i 8 del matí amb un soroll. Jo si he fet les medicions, m'agradaria que vosaltres també fareu les vostres medicions, perquè suposa que totes les nits, totes, absolutament totes les nits, hem d'aguantar més de 10 minuts, això no em sembla repartit, només si us un primer, si us un entresol, a les 4 i 8 minuts comença, acaba a les 4 i 20, i per cert, abans passen a les 11 de la nit, passa un altre camió a replegar els contenidors petits de restaurants. Per tant, és una doble recollida, un doble esforç que fem, que vale, que repartim. Vale, tenim paciència, però la solució no és que si jo no puc dormir, demà no puc dormir a esta senyora. Penso que això no és la solució. Això no és repartir la solució. Això és traslladar el problema d'un lloc a un altre i fer el problema cada vegada més gran. Per tant, us dono les gràcies per aquesta proposta, però no anem a una comissió d'estudi a l'estiu
per a agafar després mesures per a d'aquí 3 mesos. Perquè això suposa que són més d'un any de no poder dormir determinades persones. Per tant, sisplau, m'agradaria un compromís de quina és la data per a aquesta comissió. Segona, que anàrem aquí, que vingués l'empresa privada a rendir comptes, com s'ha dit, una empresa privada, anant de lucre. Tercera, que es feren les medicions del soroll. No és el mateix fer una recollida en un espai obert, això ho sap qualsevol persona que sap una mica d'acústica, que en un carrer estret, com per exemple és Margarit. Que es facin mesures de soroll i que es vega si el propi Ajuntament de Barcelona complís la normativa de l'Ajuntament de Barcelona en qüestió de soroll, de soroll nocturn. Entonces, m'agradaria que vosaltres posés aquests compromisos. Sí, no, sí. Ali Gondesen i soc veïna i també de la plataforma Som Paral·lel. I el tema és el carrer Blai. Mentre es valora positivament la reducció dels horaris de les terrasses, passa que molts bars, mentre recullen les terrasses, però després la gent es queda fora i no vigilen que la gent... Si llavors tens el mateix problema, però sense la taula, diguem-ne. I llavors, una mica, si hem d'esperar a la taula de seguiment a l'estiu, com jo ensenyo, són molts mesos de sorolls, doncs ara sí es podria controlar aquesta cosa. Després, a l'edifici aquest no s'ha dit el pressupost. Sí, hi ha un pressupost. I ara, l'última paraula, Cristina, no? I no, Domènec, aquesta pregunta sí, Samir, i ara anem amb aquesta pregunta i acabem, contesten i contem per sala d'aquí. Cristina, del carrer Magalaix, és un estudi tècnic. És un estudi tècnic. Llavors, la pregunta és, canviarà respecte al projecte final en quan els veïns hagin decidit o hagin decidit quin tipus d'equipament hi va? O sigui, canviarà l'ordenació o això serà vinculant amb el pla de reforma? O sigui, la qüestió és que els equipaments tenen mida en funció de les necessitats i valdria la pena tenir això en compte. Aquí no sembla que ho estem tenint en compte. O sigui, s'han donat unes dimensions que a més estan molt acabades. I insistir en el tema de l'accés a Montjuïc. O sigui, sembla que fora un espai d'oportunitat ara en aquest moment. Si es fa un edifici d'aquesta mena, el fet de poder accedir o donar les possibilitats d'accés a Montjuïc que són prioritàries. És necessari per tothom, això. El tema de l'equip... Vull que escoltiu sense piscina. Tenim uns dubtes, perquè... Moltes gràcies. Ara contestarem aquestes preguntes. Els que tinguin, anem les preixes. Sí, no, no, no. O sigui, hi ha 6 preguntes i... El Palau de Premsa, no? Que... Sí. Històric el penya. Va, Jordi. A veure, tenim dos documents. Val? Un que és tot literatura perquè serà l'estudi històric, vale? I el compromís que vam agafar amb vosaltres, que vau ser els primers, és que a partir d'avui el penjaríem a la pàgina web del districte. I per tant, tot l'estudi històric és molt interessant, però és per agafar, sentar-te al sofà una tarda d'estiu i llegir-t'ho. El penjarem a partir de demà, li passarem a la Rosa i, o si algú té molt interès, li podem passar un CD a l'estudi. Jo, en tot cas, el que explicaré ara una mica és a l'estudi arquitectònic. A l'estudi arquitectònic, el que ens diu és una mica... Bueno, no l'havíem passat perquè la veritat és que
no és massa gràfic, és bueno, per ser amb una taula i explicar-ho sí, però sí, és una mica complicat, no? En tot cas, la sort que hem tingut és que l'arquitecte estructurista que vam contractar, l'Albert Brofau, doncs casualment el seu pare, que està mig jubilat, resulta que havia fet una reforma prèvia al Palau de la Premsa, i aleshores tenim una informació que no somiàvem ni de tenir-la. Una cosa fonamental del dia que vam anar a fer la visita, resulta que s'havia fet un micropilotatge per tot el tema dels fonaments. I el que ha fet aquest estudi arquitectònic és, bàsicament, ara us ho diré perquè dic, és molt tècnic, és dir, amb la normativa actual, amb el codi tècnic, quines condicions estructurals ha de complir aquest edifici perquè pugui tenir un ús públic. La conclusió d'aquest estudi és molt bona, perquè tingui les condicions físiques per ser un equipament públic hem de fer una inversió aproximadament de 100.000 euros. I amb un edifici que restaurar-lo, perquè s'ha de restaurar, ben restaurat, estem valorant aproximadament amb uns 4 milions d'euros, que la part estructural siguin 100.000 euros és una mica la xocolata de lloro. Aquest estudi el que han fet és planta per planta calcular la resistència en funció del codi tècnic de l'edificació, i com veieu aquí darrere, que sí que es veuen bé els colors, doncs, bueno, per cada una de les plantes, en planta soterrània, en planta baixa, en planta primera, marca si s'ha d'afegir una capa de compressió. Els que heu estat vau veure que amb alguna planta, però s'havia fet fins i tot una escala nova, que amb alguna planta havia recrescut perquè havien fet una capa de compressió, que va ser una obra que a més es va quedar a mitges, perquè encara hi ha armadures per fer capes de compressió, i per tant, hi ha llocs que únicament amb una capa de compressió és factible, i això és molt barat, us posar el ferro, tirar el formigó i ja està. Hi ha unes parts que són al segon requadre, que el que s'ha de fer és reforçar unes vigues metàl·liques. Només hi ha un tros, que és el número 6 de la planta baixa, que s'ha de substituir un forjat, vale? El sostre de la planta baixa, que a més quan vam fer la visita era el tros que hi havia els taulons a dalt i ens van dir que per allà era millor no passar. I després hi ha algun tros d'algun reforç amb alguna volta. A partir d'ara, tots els dibuixos que veureu són d'aquells que un que no és de l'ofici igual s'espanta de veure esquerdes, però realment són esquerdes que no tenen cap incidència estructural i que amb la pròpia... O sigui, les esquerdes amb la pròpia rehabilitació de l'edifici no farien cap esforç estructural per reparar-les. O sigui, amb la pròpia reparació s'arreglaria. Bueno, aquí... Aquí, doncs, a les conclusions, doncs, t'explica que la intervenció de l'any 1986 es va fer el micropilotatge. Aquest era el punt més delicat de tots, perquè aquests edificis que es van fer amb certa voluntat de ser per la fira de mostres i desmuntar-los, doncs, realment eren uns edificis que eren una mica de cartó-piedra, i que, per tant, per sota terra no es van gastar un duro. L'estructura vertical diu que no presenta problemes estructurals, està molt bé, i realment a l'edifici es veu bé. I amb l'estructura horitzontal són aquestes coses que us he dit, que bàsicament només hi ha un sostre de la planta baixa, o sigui, la planta primera, el terra de la planta primera, que és el que està en mal estat i s'ha de substituir. Es podem edificar els detalls tècnics? Ho és massa tècnic. Sí, bueno, doncs passo les fotos i ja està. És que... Qui tingui interès, igual que... No? Sí. Qui tingui interès. És que a partir d'aquí, no, és que em sabia greu perquè ell, que és un entusiasta, ho ha demanat. A partir d'aquí, tota la resta són fotos amb esquerdetes i amb històries. O sigui, la part principal és que aquest edifici compleixi estructuralment amb un edifici públic, té un cost de 100.000 euros. I 100.000 euros amb 4 milions que van rehabilitar l'edifici és el xocolata de lloro. I el que sí que és interessant és l'estudi històric, i en aquest sí que el penjarem a la pàgina web i el podreu descarregar perquè val la pena llegir. Tema contenidor, vols dir alguna cosa? No, vale. Hi ha una pregunta, la pregunta dels diners que costarà l'edifici. Sí, ho tinc tot això.
A veure, ja... No, no m'he apuntat el nom de la senyora de Blasco de Garay. La senyora de Blasco de Garay, eres tu. I el tuyo era difícil, Meli Kassel. Mali. Mali, vale. Vale, Ah, no, perdona, i de Cristina. Hi ha una cosa en comú que heu dit les dues, que parlàveu de millorar els accessos a Montjuïc. Justament, jo quan explicava aquest projecte, deia que a l'equip redactor els van fer un encàrrec a l'inrevés de l'habitual. No els van demanar dissenyar uns edificis, els van demanar dissenyar un recorregut per persones que donés accessibilitat a la muntanya. I que conforme aquest recorregut anava creant places, a partir d'allà hi haguessin accessos a equipaments. I per tant, aquí el que fem és tot un recorregut amb rampes adaptat, però a més el que fem, que això ara no està, ara també hi ha una rampa d'aquestes siga-saga, és que hi haurà un element vertical a l'ascensor, un o dos, ja veurem, que el que fa és que des de baix del carrer fins a la plaça, que està al nivell del camp de futbol, es podrà pujar amb ascensor. I per tant, diguem-ne que... Bueno, sí, però... Ja arribarem, però que en tot cas dic... Perquè la Filipe li estigui d'un altre tramo, per a les escoles, ¿sabes? Con un carrito de segundo hijo, digamos. Bueno, però de moment t'atorraràs la rampa que tienes que subir ahora subiendo por l'ascensor. Por esa rampa, que más o menos la puedes subir y te encuentras con un barrizal cuando llueves, ¿sabes? Bueno, en todo caso, yo es lo que os digo, hemos planteado el proyecto justamente como un proyecto de acceso a la montaña, no de construir edificios. Y entonces, bueno, lo preguntabas, Blasco de Garay, si esto está aprobado o no. No, a ver, vuelvo a decir, en un edificio que se puedan hacer viviendas, pues el planeamiento te dice 28 metros de profundidad, si la calle hace 20 metros planta baja más 5 y aquí paz y mañana gloria, y ya está. Cuando es un equipamiento se va a hacer un plan especial que fije dos cosas, los usos y la volumetría. Y por lo tanto aquí, aunque lo veáis bien dibujado, lo único que hemos hecho es un tanteo para saber de este solar qué podíamos obtener. Sí. Y por lo tanto, me parece que era Cristina cuando decía que en función de los equipamientos, evidentemente, cuando hayamos decidido qué equipamientos van a ir, lo que tendremos que hacer es un proyecto básico de estos equipamientos, un proyecto constructivo, y entonces, si esa volumetría encaja aquí dentro, perfecto, y si no esta volumetría la cambiaremos. Pero un poco lo que hacía falta es saber... Es decir, bueno, hace un año o menos de un año se ha aprobado una modificación de plan general, tenemos un solar de equipamientos, no hay ningún otro solar libre en Pueblo Seco para hacer equipamientos, yo creo que hacen falta más equipamientos en el barrio y por tanto lo que hemos hecho es un tanteo bien dibujado, eso sí, para saber qué posibilidades tienen. El resumen un poco sería, pues mira, un polideportivo cabe y además cabrían 4.600 metros de equipamiento que hemos de decidir qué es lo que queremos poner aquí. Yo el fa la mateixa, això dels containers. Sí. Els containers. Vale. El tema del Ferran... Perdón? De què depèn de que s'apruebe? Pues digamos que el proceso ara serà... El proceso serà hacer un plan de equipamientos, decidir conjuntamente qué equipamientos queremos. Cuando sepamos qué equipamientos queremos, ver si encajan aquí o no encajan aquí, ¿vale? Y una vez veamos en un anteproyecto que esto encaja aquí, es un plan urbanístico que aprueba inicialmente la Comisión de Gobierno del Ayuntamiento de Barcelona, del equipo de gobierno, y aprueba definitivamente el plenario del Ayuntamiento de Barcelona. Entonces a partir de ahí se tira para adelante, pero antes de hablar qué podemos hacer aquí, lo lógico y normal era hacer un tanteo para ver qué posibilidades teníamos aquí. Y por tanto esto puede acabar así o de otra manera. No tiene nada que ver. El Ferran demanava pel tema dels contenidors. No? Jo ho entenc, però hi ha un problema. La recollida a Barcelona es fa per la nit. I
recollida. Si la recollida es fes de dia, això no passaria, però es fa per la nit. I aleshores, si passen les 4 del matí, no és per bus, és perquè hi ha uns recorreguts per la ciutat, i amb uns s'hi toca abans i amb uns després. Jo el que pretenia dir és que sí que és veritat que dintre del barri el carrer que estava més penalitzat evidentment és Blai, i que per tant, arrel d'aquella reunió informativa que vam tenir, el que hem intentat és minorar les accions sobre el carrer Blai, perquè prou tenen amb les terrasses o amb la gent que es queda fora, com diu aquesta noia d'aquí. Però que evidentment la recollida es fa per la nit, i que a algú li tocarà passar a les 3, a les 4 o a les 12 de la nit, és veritat. En tot cas, quan faci el monogràfic, ja us explicaran quins recorreguts es fan pel poble sec i si hi ha alguna possibilitat de canviar-los. Però si es canvia el recorregut, a un li tocarà abans i un li tocarà després. L'alternativa seria o no recollir cada dia, moltes ciutats europees ho fan, no recollir cada dia. No, hi ha ciutats que ho fan, a més, jo, si tires la bossa te multen, eh? I recollir de dia, clar, seria un caos circulatori brutal. Sí, és que la pregunta concreta era si us comprometeu a fer un estudi mesurat en dades, quin soroll fa? No, que evidentment, quan tens el camió davant de... Que quan tens el camió davant de casa teva, el soroll del camió és més alt del soroll que marca la norma, tens raó. No, no puc dir el contrari. No, doncs és que veritat. Demano sobre les dades, però quan anem a aquell d'això, dic-los, senyors d'una empresa privada que presteu un servei municipal, esteu incomplint la norma, deixeu-me dormir. El que vaig a fer és dir-li a aquest senyor, no dormi jo, no dormi vostè. No sé si m'explico. Sí, sí. És una pregunta molt concreta. Us comprometeu a fer un estudi i venir aquí en dades de quant dura la recollida, la recollida concreta de 4 contenidors en un carrer estret i comparar-ho amb la normativa? És a dir, i quan fem aquest consell? És a dir, perquè mentre passa això, jo no dorm. Vale? I vaja, no és que jo, és que insisteixo, no demano que l'ho posin a aquesta senyora ni a aquesta senyora. Jo m'ho tragaré, jo menjaré els contenidors. Però és que el que vull és que envieu un estudi, que envieu en dades, que us comprometeu políticament a afrontar un problema polític que tenim. Un problema que causa que hi hagi persones que no dorm. Si és una pregunta molt facileta. Sí. Bueno, jo si vols acabo. En tot cas, la Cristina demanava pel pressupost. Ah, sí, és veritat. Si ens comprometem, no ens comprometem. Primer de tot, el Miquel Àngel Valdesa és tècnic i no es pot comprometre políticament a res. Segon, el que diu la norma, desgraciadament, i ja t'ho aviso, ho havia explicat el Valdesa, però jo també la conec perquè tenim aquest problema online i tenim aquest problema a la plaça Bosca i ho hem tractat moltes vegades, és que la norma diu que encara que n'hi hagi un pico, tu has de fer una mitjana. I si la mitjana resulta que no arriba al mínim, aleshores no hi ha problema. I el fet que tu has explicat molt bé de que són 10 minuts durant la nit fa que quan agafes la mitjana de tot el dia no arribi mai al mínim. Aquest és el problema. O sigui, políticament jo no em puc comprometre a això. Perquè no hi ha... No, dic que s'hauria de canviar la norma. S'hauria de canviar la norma. El que sí que em comprometo és a tractar, però tots plegats, polítics, tècnics, l'empresa privada i veïns, jo sé que hi ha un problema molt greu. El problema és que els carrers del poble sec són molt petits i molt estrets. Aquest és un problema que molesta a moltíssima gent. A mi també. Jo també tinc contenidors a baix de casa meva i per la meva casa passen a les 3 de la matinada. I ho sé, perquè passen tots els dies. I no és a mi només i a ti només a qui desperta. Aleshores, tenim un problema greu i vull saber què podem fer. I farem el monogràfic i trobarem solucions per a aquest problema. Farem tots plegats. En això sí que em comprometo. Sobre la data, també he de dir que no tinc la data concreta perquè encara no hem fet el calendari tant a llista, però sí que et puc dir que serà abans de l'estiu,
perquè fem un curs al davant cada trimestre. Aquest és el que correspon al primer trimestre de l'any i estem ja a final del primer trimestre de l'any, o sigui que seran els propers tres mesos. La data concreta no la sé, serà abans de l'estiu i et puc dir que em comprometo a això, a resoldre el problema del soroll, de recollir la basura en un barri com el nostre. Mirarem propostes d'altres barriades, d'altres països, d'altres ciutats, com es fa, perquè aquest no és un problema que s'afecti només als barcelonins ni als pobles equips. Afecta a moltes parts d'Europa. I veurem tots plegats com ho podem resoldre. Però com és que la ruta és inamovible, que no podem perdre de lloc, no entiendo. Fem un monogràfic sobre això, és que clar, ho tractarem en el monogràfic i us explicarem bé per què, perquè tenim més temes i hem de parlar de tot i no podem parlar només d'això avui. Però de dia el problema que hi ha és de tràfic. Si posem la recollida durant el dia i t'agafen un carrer i tens el camió davant, no pots sortir del carrer al poble sec durant mitja hora o més. Sí. Bé, com que n'hi ha moltes, pregaria que la gent que ja li he contestat no donés el debat, perquè hi ha moltes persones que volen preguntar. I ara sí, ara anem per aquesta zona d'aquí, el senyor Emili, mira, qui més hi ha? El Víctor. Però ja hi ha dues paraules més. Que no cal que s'aixec. I el Carles de Llaga, de moment som set, no? I vosaltres tres, va. I aquesta sí. És igual. Senyor Emili. Ah, no ha contestat? No? El tema del... Bueno, de que segueix a venir soroll. Sí, Mali, hem explicat que farem una taula de seguiment del carrer Blai. En aquesta taula de seguiment volem que passin un parell de mesos o tres, i la farem abans de l'estiu, com hem explicat, però necessito que passin un parell de mesos o tres perquè en aquesta taula em pugueu dir de veritat, després de tres mesos, què està passant al carrer Blai. Sigui molestant ara, quina hora molesta el soroll, quin és el problema, si ja no són les terrasses, si ara les terrasses molesten o continuen molestant, o ara és només un problema de gent que passa pel carrer, quina és aquesta gent, hem de mirar-ho tot, d'acord? I necessitem una mica de temps. Està bé que ja ens hagueu dit que encara tenim aquest problema, encara que hem anat diverses vegades i tenim fotografies de que passa el camió del rec i després de passar el camió del rec el carrer queda completament buit, però si després continua passant gent al carrer, continua sent un problema. Aleshores, està molt bé que ens hagueu avisat d'això, continuarem mirant aquest tema i a la taula de seguiment ho comentem tot i continuem parlant del tema. El tema del dia sense terrasses i tot això que estava fent. Tot això que era el decàleg que vau fer, ho tenim tot apuntat i eren coses que ja vam comentar a la reunió que vam fer al gener, va ser? Bueno, vam fer una reunió amb els veïns que ens vau portar aquest decàleg i us vam explicar les coses que portaríem. Una era la de la basura, que l'hem pogut avançar, però la resta la portarem a la taula de mobilitat, a la taula de seguiment i continuarem tractant el tema. Això serà dintre de dos o tres mesos. Serà abans de l'estiu segur, d'acord? I només fer un petit comentari i és sobre el tema dels accessos a Montjuïc. N'hi ha una proposta del PAD de millorar els accessos a la muntanya de Montjuïc. Després explicaré com es fa, però es pot entrar a la pàgina de Decidim Barcelona, al districte de Sants Montjuïc, i votar-la, perquè no és de les més votades, ja us ho dic. Si us importa tant, voteu aquesta proposta. Això per una banda. I per l'altra, que n'hi ha una taula de mobilitat del poble sec, començarà a funcionar aviat i la pujada a Montjuïc és una de les problemàtiques principals i es tractarà en aquesta taula. Us avisarem si voleu participar. Disculpa, sols participar a la taula? Sí, ara... Ara... Bé, us demanaria les preguntes en brevetat, sisplau, perquè són dos quarts de nou, encara no hem acabat, s'han de contestar les preguntes, hi ha moltes preguntes, no hauríem d'algun punt més d'aquí, i si aquest no durarem, la gent es marxarà per cansament. El que tingui la paraula sigui breu, per favor, amb les preguntes. Fem un bloc més ampli, perquè si no, fem un bloc més ampli. Sí, ara agafaré tots els que han sigut elevats, són set, i... Vale. Vinc d'un altre planeta. Com? Que vinc d'un altre planeta. Mai, en cap de la reunió que he tingut, només he sigut jo que demana les cadires pel carrer Blanc. Només. Amb tot el poble cert, n'hi ha ningú més que hagi pensat
I com és? Estem arribant al moment, al mes de setembre, octubre, a la zona sec, em vaig assentar amb un piló, que això és una vergonya, que no hi hagi una cadira a presentar-se al Genaplei. Quants milions val 50 cadires? Quants milions? Per a tot el barri també, que falta el barri. Perquè a les naves s'ha fet reformes i han posat cadires. Amb el Jordi Martí, les vegades diuen, sí. Jo fa, no sé, bueno, fa, et diré, fa 4 anys, perquè ara en tinc 87, quan tenia 83, en una reunió aquí, vaig dir, en tinc 83, per això me'n recordo, i espero, antes de morir-me, assentar-me al Carabalai i llegir el diari. Han passat 4 anys, és que ningú xista per cap qüestió. I aquesta foto, que diu que una imatge mala més que una palabra, no ha servit tampoc per res, ni un comentari. Em explicat a mi, de travessia, de cada travessia, 6 o 8 cadires, quants milions valen? No, per supost. No arriba l'Ajuntament a pagar això. No arriba. Sisplau, brevetat, sisplau. El tema de la remodelació d'Olivera Fontrada, a la cantona de Fontrada hi ha uns pals de xarxa elèctrica. Teniu previst tot treure? Això és una primera pregunta. Després, els restauradors, no dubto que són gent honrada, però estic segur que la majoria no viuen a Carregó. La segona no té. No entenc que es pugui fer un projecte sense conèixer les necessitats. Després es va demanar el preu que valdria aquest projecte poliesportiu. No s'ha comentat tampoc. Jo he fet una pista al poliesportiu, correcte? A mi m'han sortit que sortien a 5 milions cada pista. I després l'edifici no té cap mena d'integrament a l'entorn. És a dir, que aquí tots tenen la vista és un mal, estèticament és molt dolent. Al final, n'hi ha dues preguntes? Sí, endavant. Després, sí. El nom y me llamo Paula y vivo en la calle Magallanes. Entonces mi pregunta no tiene nada que ver con esto, simplemente quiero saber qué hay que hacer para que la calle Concordia y la calle Radas algún día se puedan arreglar. ¿Cuánto está previsto arreglar Concordia y Radas? Solamente eso. Allá, una tarda, sí. Eli, d'un restaurant del carrer Blai. La pregunta concreta és, d'aquesta taula de seguiment que proposeu, com ho fem els que volem participar, que portem temps també al barri per aportar la nostra opinió i construcció? Molt bé. Vostè, ja, no podem parlar del tema. Si no és un tema que ja ho concorrem a fer ja, digui. Per allà aniria el... Anem-hi en Teresa. Carles, a la final, després tu i després. Carles Burgès, de la Comissió de Recuperació del Palau de la Premsa. El company Jordi Gonya ja ha parlat del tema, però jo parlo de la resta. Molt curt. Ja sabem que és un edifici molt emblemàtic, molt mental. Ja va sortir amb el pla de premsa del 2010-2020. Encara no sabíem el que es podia fer de l'edifici, però ara ja fa un any i escaig que la comissió està invitant, estem treballant i estem exposant-ho al districte per recuperar-lo pel barri. Tenim moltes necessitats al barri, una d'elles per la gent gran. Hi ha altres propostes que estaran incloses dins de l'edifici quan sigui el moment. Sobretot demanem que quedi pel barri, sobretot. O sigui, ja no són preguntes, és un prec. El que demanem és que el districte ja es diu que es recolza, però preguem que la Casa Gran recolzi la nostra demanda sobre l'edifici perquè la gent gran està molt necessitada. Es van perdre l'edifici que teníem del carrer Fontrada, quan hi havia el tripartit, que hi havia la Tortajada,
que ara està a l'altra punta del barri, la gent gran no pot anar fins allà. A l'edifici que espero que es passi també, que es farà a on hi ha el camp de futbol, la gent gran no arribarà, la nostra, que estigui al camp que és el barri nostre, de la França, tindria el mateix problema. Per tant, demanem que almenys una part d'aquest edifici sigui per la gent gran. Només demanem això. Artur, sí? Jo soc veïnat del barri i tècnic de l'associació, o sigui, soc arquitecte i soc el tècnic que va estar col·laborant en tot el procés del pla de millora de l'estatalia, que és el barri que queda aquí dalt. Clar, jo al veure l'ordre del dia que posava l'estatalia, pensava que se parlaria un poc del pla de millora del barri. N'hi ha una sèrie de zones que són equipament i aquí no s'ha explicat, imagino també perquè es troba en un procés d'aprovació, però clar, m'agradaria parlar de que en tot aquest procés és un poc més a nivell informatiu que no de sol·licitud en els tècnics. En tot aquest procés del pla de millores se va, vull dir, hi ha dues zones, una realment preocupant que és la zona de la Magdana, que és quan se puja al carrer Creu de Molers, que ja va haver una zona, un conjunt d'edificis que eren antics habitatges que se van aconseguir conservar per patrimoni. I d'aquí, des del barri, que això jo crec que és un poc el més interessant, des de l'Associació de Veïnats de l'Estatalia, m'han demanat i vam estudiar des de la mateixa associació a veure què se podia fer amb aquest edifici, perquè hi ha hagut moltes propostes, des d'habitatges a temes d'equipaments pues, més a nivell teatral, i s'ha buscat una solució de fer uns equipaments que venien a ser uns tallers recuperant un poc aquest ús que tenia el barri de la Seteria, que no era només residencial que el que està passant ara. I s'estava buscant alguna manera de poder dinamitzar perquè no quedés com una zona dormitori un poc aïllada per el tema del passatge de l'exposició dintre del que és Montjuïc. Llavors, clar, m'agradaria també saber com és que, vull dir, no sé si s'hauria d'explicar o si seria interessant que s'expliquessin que dintre d'aquest pla de millora, a part d'aquests metres quadrats que ho he explicat, amb aquests edificis que pugen a dalt de la muntanya de Montjuïc i aquests poliesportius, n'hi ha una sèrie d'equipaments que part d'ells venen des de la rehabilitació i des d'una iniciativa que és pròpiament veïnat. Si algú d'aquí viu a la plaça de les Naves, ningú, els que estan aquí. La consellera. Pues després ens preguntarem per no fer-ho callar. Tu, i em sembla que no hi ha cap més pregunta de la dona. Serà que morti d'alerta poble. Miraré de ser breu, que sé que anem justos de temps i sé que moltes de les coses que comentaré aniran després amb el tema del seguiment del carrer Blai, etc. No? Però si més no, m'agradaria insistir un cop més, perquè no s'oblidi, és la reivindicació, ja gairebé diria que històrica, que tenim de tenir accés als registres, als sonòmetres del carrer Blai. Això d'una banda. Segona, bueno, fer esmena també de que hi ha heu indicat, hi ha bones pràctiques i males pràctiques, hi ha mobiliari collat a terra, o sigui, les bases dels parasols, hi ha qui no el treuen tota la nit, etc. Vull dir, suposo que n'esteu al corrent, si més no recordar-ho. I després una altra cosa, i és que, a veure, m'agradaria també una mica l'assessorament, perquè em consta que en Jaume és advocat, per tant, és un tema que te'l llenço directament a tu. Perquè resulta ser que tots hem estat fent un esforç, estem aquí en reunions, molts tenim coses a fer, arribarem tard a casa, i no és la primera reunió ni la primera vegada que ens veiem, i tots ens estem currant moltíssim i ens hi estem deixant la pell. I ara em fotria molt que vingués un senyor a presentar un recurs, contenciós administratiu, anés al jutjat i ho tirés enrere, com estem veient cada dia a les notícies, que perquè algú té quartos va al jutjat i patapam, t'ho fotó enrere. Llavors, quines conseqüències tindria això jurídicament si això suposaria l'aturada de tot el que hem estat lluitant, o com ens afectaria? Carrer Blai i tot en general. Si l'home el jutjat i diu, mira, jo que som més xul que ningú, tinc molts quartos, per exemple, un recurs, el que sigui, i us foteu la majoria que ho està pencant. Bueno, de fet, coses d'aquestes les veiem a diari a les notícies. I després, per acabar, això suposo que també ho veurem amb el tema del seguiment del carrer Blai,
és que hi ha aquesta idea de redistribuir les terrasses equidistantment, etc. Vull dir, això encara no s'ha fet i està provocant que en alguns casos es creïn megaterrasses, que s'han de fer dues terrasses que s'ajunten i es converteixen en una de sola enorme. Aleshores, en el moment que siguin equidistants, aquest problema s'acaba. A part, esperem també que la distribució del so, etc., doncs, canviï les coses. Si més no, si no ho provem, no ho sabrem. Doncs només això. Gràcies. Hi ha dues paraules més, la senyora Vitesa, sí, i allà per l'estalvia, allà al final, i ja està. Bueno, jo no té res a veure amb el que s'ha parlat aquí. A veure, jo és el tema dels autobusos. Això que heu fet és un disbarat grandiós. El seu nom? Maria Teresa. Ja m'ha apuntat, sí. Bueno, total, que jo dic, al carrer Roset, a tocar del Molino, no? Teníem, antigament, el 36, que anava molt bé per anar al Port Olímpic, per anar al cementiri, etc. El veu treure, vale. I ara ens heu tret el 20, el 64, no sé, heu fet un disbarat grandiós, trobo. Ens heu deixat amb boles el paral·lel, que és que no és una via important. Per anar al mercat, abans jo tenia el 24, per exemple, que em parava al davant del Molino, ara l'he d'anar a buscar el d'Anna. Llavors, també hi havia la parada del 64 i del 20 a traspassar la ronda, l'heu traslladada a Folqui Torres. A més, a la parada que hi havia del mercat, perquè per anar al mercat jo el agafava, ara resulta que no el puc agafar, tinc que anar a peu. Perquè, bueno, entre que vaig a Folqui Torres, ja resulta que la parada del mercat l'heu eliminat, deixo a Florida Blanca, tinc que anar enrere, però ja vaig a peu, no té compte. Una altra cosa, amb el 64, jo soc de Comunicació Barceloneta, i com jo suposo que hi ha molta gent del Poble Sec que va al Barceloneta, teníem el 64 que ens anava de conya. Ara què? Què hem de fer? Agafar el D20, fer canvis allà a la plaça Palau? O sigui, ara vagis on vagis, ens obligueu a fer canvis. I ens dieu, oh, més rapidesa, més eficiència. A veure, si has d'estar esperant dos autobusos, on està la rapidesa? I una altra cosa, també heu eliminat... Bueno, la plaça del Molino és un desastre. Els arbres estan descalçats. En aquells llocs hi ha triangulars, allà la gent hi fica el peu. Vull dir, s'hauria de posar unes reixetes o alguna cosa. Falten arbres. Com el veu remodelar, veu treure uns arbres i molts ho s'han reposat. Després veu treure un pas de vianants a l'inici de la ronda. Que, escolta, heu deixat l'última part del carrer Sant Pau i la primera part de la ronda mig mort. Heu fet una espècie d'engendro. Em diuen el que tira cap avall. En canvi, del d'Anna cap avall hi ha uns passos fantàstics, però de paral·lel, o sigui, del d'Anna avall, si tu vols creuar la ronda, te n'has d'anar i fer una volta que bueno. O sigui, això, no sé, no ho entenc, de veritat. Només volia dir això. Allà a darrere, Javier, em sembla que amputarem i contestem totes les preguntes. Javier Blasco, dos temes. Un, aquí som més de 100 persones, i em sembla que tant l'empresa que porta aquest centre cívic com l'Ajuntament a la part que li toca, això tindria que estar, per pocs diners, més ben preparat. No pot ser que estigui veient ja aquí una pantalla d'altaveu en lloc d'estar veient la pantalla darrere. No pot ser que estem parlant a grito pelau i no hi hagi un micro inalàmbric perquè tothom ens sigui. Jo crec que per respecte a les 100 i pico de persones que estem, aquest centre cívic amb una sala d'actes tindria que estar una miqueta més acondicionat per part de l'empresa, per part de l'Ajuntament. Per una altra banda, volia dir que les persones que jo represento, més de 200, volem participar en el projecte bàsic del nou equipament. No perquè servirà ni res, sinó quan es comenci a parlar de com es farà, volem participar en el projecte bàsic d'entrada. Ja està tothom? Hem de contestar totes les qüestions. Com ser consellera, no? Com és jo? Sí. Volia comentar el tema de la taula de seguiment. Si n'hi ha gent a la sala que es vol apuntar, a l'acabar, podeu passar per aquí i em doneu el correu electrònic i ja us agafo per no perdre-lo. Però de totes formes farem el mateix que vam fer l'última vegada, farem una convocatòria gran a tothom del carrer, tant a veïns com a restauradors, com a tota la gent que vulgui participar i treballar en aquesta taula de seguiment. En aquest sentit també el tema de l'accés a les sonometries que ha demanat algú. És cert que les van demanar el veïnat i estem treballant per elles i es presentaran a la taula de seguiment també. És un compromís que vam agafar amb el veïnat, o sigui que tindreu les sonometries.
Concòrdia i Rada, que també heu preguntat, està posat al pad del Google. Ara explicaré el tema de la pàgina web i podeu entrar també i fer votacions perquè Rada amb Concòrdia sigui renovat. I els autobusos. M'agafaré el seu nom i el seu contacte per poder contestar-la de forma més detallada perquè no porto el tema de mobilitat i no conec el detall tot el tema, però sí que me'n recordo quan vam llevar aquests autobusos que ens van fer una explicació des de mobilitat i ens van explicar que ens trobem en Barcelona en una fase que estan canviant una forma de graella per una altra i estem en un impàs, és veritat. Fins que no aconseguissin canviar tota Barcelona i assumar fases... Tenim un bon servei i ara no en tenim. Per això que agafaré el seu contacte i traslladarem aquesta queixa a la taula de mobilitat perquè ho tinguin en compte i ens contestin què és el que ha passat exactament amb aquest tema. Jo vaig anar a una reunió que hi va haver el 22 d'octubre. Sí, la recordo. A Cotxeres, molt bé. Sí, a Cotxeres. I ens van dir, perquè clar, també com ara, no? La gent es va sublevar una mica i al temps va dir que ens convocarien a una altra. I no us van convocar. Llavors jo vaig fer un escrit, vaig anar allà a la plaça Universitat, m'han contestat, però bueno, allò que bla bla bla, però que et quedes així una mica que dius, bueno, i què em diuen? No em diuen res, no? I ara jo he recontestat, i a veure què em tornen a dir, però vull dir, que ens han deixat despullats en el paral·lel. Sí, li van dir en aquesta reunió que convocarien una altra reunió, nosaltres tenim reunions periòdiques amb TMB, així que demanaria a la consellera de Mobilitat que els demani per aquestes reunions i que ens donen una contestació d'aquest tema. Per això, si després hem donat el seu contacte per poder contestar-li correctament, perquè el detall el que ha passat amb aquests usos no el sent. A veure si nosaltres podem aconseguir una contestació. I la resta us i els passos de peatons i la plaça del Molino, que l'accés del carrer Roser és va tot plegat, és va tot plegat, és mobilitat tot i ho passaré tota la buscada. Que no queda les cadires de bleda, que si no... Ah, vale. Però... Bueno, hi ha una... No, també hi ha la qüestió del recurs. Ara, jo crec que és molt millor que respongui el Miquel Àngel perquè jo no m'he llegit el recurs, tampoc és la meva especialitat, el dret administratiu, però en tot cas entra dintre la possibilitat que el jutge estimi el seu recurs, però en aquests casos hi ha un marge molt ampli d'actuació de l'administració, sense saber, em costa opinar en fonament, i per això ara li passaré a ella el Miquel Àngel, però sí que jo crec que és molt difícil, molt, molt difícil que sigui estimat aquest recurs, sincerament, és el que penso ara, el Miquel Àngel, ell que el controla més. I la qüestió que es plantejava abans del micro, jo crec que és, bueno, que sí, que recollim aquesta queixa i la traslladem a l'empresa, no? I perquè és veritat, en els altres consells de barri que hem fet hi havia un micro, no, i en els altres barris també, i quan hi ha molta gent, si n'hi ha menys no passa res, però quan hi ha molta gent es fa difícil que ens escoltem tots. Sí, sí, l'anterior consell de barri hi havia un micro, no sé què ha passat en aquesta ocasió, però ja ho farem arribar la queixa. I després hi havia la qüestió, em sembla, si no ha respost ningú, de les cadires, que no sé si Miquel Àngel tu igual pots respondre o jo no sé, la veritat. Que és una demanda històrica, no? Jo crec que es mereix que un dia quedem amb vostè i triem els jocs per col·locar-les. Home, si porta 4 anys, no. S'ho mereix. Crec que es mereix que un dia quedem amb vostè i deixar les seves dades i anem amb vostè a triar el lloc per col·locar-les. No, però... Que ens doni les dades. Per això. El gremi sí, no? Ho anunciaten. Anunciat que ho faríem, però no. En tot cas, jo volia dir una cosa. Parlo de la reivindicació concreta que ell diu del carrer Blai, que crec que té tota la raó. A nivell de tot Poble Sec, les illes aquestes famoses que s'han fet, hi ha dos cadires. Jo vaig a treballar a Bellvitge i està ple de bancs. Cada plaça, doncs que no hi ha un barri que hi hagués més bancs que allà. I el senyor té tota la raó. És que no hi ha bancs.
per seure. Però el barri és diferent. I no cadires, quan? No fer poble els nostres de Girona i vinc als bancs perquè no tinc un fascista, perquè la gent allà tirarà. Bueno, de moment ens deixa les seves dades i el trucarem i anirem a triar el lloc per posar-lo. Respecte, Jaume, igual tens més informació que jo. Jo oficialment no sé que hagin presentat recurs encara. Han anunciat que ho farien. Però sí, no. Van anunciar que ho farien. Sí. En cas que ho fessin... No, però aleshores... Va per dir, a veure, si ve un tio graciós per fer de la jutja, doncs tira tot per terra, no em fa gens de gràcia. Sí, tenim la mateixa informació. El Gerni i jo ens vam reunir amb ells. Val? Aleshores, ells van anunciar que el farien perquè no havien participat del procés participatiu de Blai. I els hi vam explicar... Fer-se el suec. I els hi vam explicar que la reunió que es va fer amb l'actual regidor no era un procés participatiu, perquè el procés participatiu amb temes reglats es fa sempre fins que, com a govern, aproves inicialment un document. A partir de que com a govern aproves un document i ho treus a exposició pública, les modificacions que pots fer han d'anar en coherència amb les al·legacions. Fins al cas que fins i tot normalment es sol posar en molts planejaments que en cas de que no hi hagin al·legacions es passarà directament a l'aprovació definitiva. Val? I per tant els vam explicar que a més amb aquella reunió el que més vaig parlar vaig ser jo per explicar a l'històric d'abans que entrés aquest govern, quan estava el Sergi, perquè ens entenguem, perquè vam estar un temps analitzant la situació, i que vaig explicar que s'havien presentat dues al·legacions, la vostra i la d'ells, i vaig explicar tècnicament el que entenia tècnicament de les al·legacions. I nosaltres amb el tema de l'horari, el que vam manifestar, i així li vam dir el dia que ens vam reunir, i jo soc arquitecte, no soc advocat, però que les ordenacions singulars diu que, entre d'altres, es poden regular una sèrie de coses. I els meus amics advocats em diuen que quan la llei no et proveix explícitament una cosa i et diu, entre d'altres, pots tenir una visió més oberta. A partir d'aquí, la reunió va anar bé, i a més els van dir una cosa molt clara. Si un jutge diu que no aquesta ordenació, evidentment el que farem és fer una altra. I si fem una altra ordenació, no s'hi semblarà amb res a la que hi ha ara. Ni pot sortir perdent un cap. Exacte. Val? I ja m'entens el que vull dir amb això. Fins i tot una ordenació... Sembla una mica amenaça, això. No, és una amenaça. No ho dic. Dic que... Digue-ho diferent perquè els que tractem d'entendre-ho tot i estem barallant-nos... Ho sé, Eli. Sento que sona... Perdoneu, però no és la meva intenció. Però el que sí que està clar és que ha d'haver un equilibri entre l'ocupació i el soroll. I prova d'aquest equilibri va ser quan ens vam decidir per acceptar l'al·legació i baixar l'horari. Per tant, si l'horari ha de ser més gran, doncs segurament les condicions han de ser diferents. I per tant, evidentment, si un jutge anul·la aquesta ordenació, el que haurem de fer és una altra ordenació. Que si no podem amb l'horari, amb el tema de número de... S'ha d'equilibrar, evidentment, els negocis amb els veïns. Que ens anem de temps, hem de continuar. Queda alguna cosa per contestar? No. Bueno, m'havíeu preguntat el preu de l'edifici i ho has tornat a repetir, Víctor. Amb aquest document que jo tinc posa 12 milions i mig, però això és una estimació a tant metro quadrat, perquè és com si tu em preguntes quant val un cotxe, jo et diré, doncs depèn del cotxe que et vulguis comprar. Vostè ja dient en relació amb el tamany de les pistes. Quin tamany tenen les pistes? És un PAP 3, que es pot fer una pista gran de bàsquet o transversalment dos de bàsquet i una de volei. I aleshores el preu total que surt a tant al metro quadrat estimatiu, perquè ja dic, això és com si dius, vull comprar un cotxe, com val? Et diré, depèn. O una tele, doncs depèn.
I per tant el preu real el sabrem en el moment que d'entrada, per exemple, fem un estudi geotècnic per saber el terreny com és. El preu depèn de les prestacions. I aquí, el polidoctor aquí només ha dit que hi havia tres pistes de moment, perquè no hem fet un estudi. Si és un estudi, si esto... Sí, si us plau, no entreu en debat perquè tenim encara molts punts de l'ordre del dia. És un poliesportiu arreglat per la Generalitat que es diu PAP3, que permet fer una pista de bàsquet, una de futbol sala, una de voleibol gran, o tres pistes transversals. I això és un PAP3, si entres a internet, a Google i poses PAP3, et sortirà les característiques. Encara que ja ho hem fet i hem... El tema aquest de la cantonada... Els palos de l'elèctrica. Que ja havien allà els palos de l'instal·lació elèctrica? No, això ja t'he dit així. Sí, tota la instal·lació elèctrica es farà soterrada. Contenedors, què passarà? Amb els contenedors. Hi ha quatre contenedors allà. Al carrer Olivera, per Honrada. Els contenedors amb el projecte els haurem de... Ara la memòria no l'he cedit, però amb el dibuix ja veurà on ens hem proposat col·locar. Jo simplement, quan ens hem convidat, però jo simplement deixaré les meves dades per acompanyar amb el senyor i també vull estar així quan li descobreixi el costo. Si algú ens vol deixar la meva adreça, jo vull estar també present, que aquest senyor encara estigui viu perquè li posi les tres. Jo vull deixar el meu costo, perquè també vull estar amb aquesta mitjana. Sí, perdoneu, però un moment de silenci. S'ha apagat. No s'ha apagat? No, no, està bé. Ah, vale. Passarem a hora... Ara sí que s'ha apagat. Bueno, passarem al punt número 4 de l'ordre del dia, que era la informació sobre les actuacions de les persones sense sostre, que avui tenim amb nosaltres a Marina Manyes, que és responsable del Servei d'Actuació a l'Espai Públic. A la darrera comissió de seguiment del Consell de Barri del PUC ens van demanar que us donéssim explicacions de què s'estava fent des de l'Ajuntament amb les persones sense sostre al PUC, i per això ha vingut Marina i us va explicar el que. Hola, bona tarda. Agraeixo moltíssim al districte per haver-nos convidat. Avui vinc acompanyada també d'una part de l'equip. L'Ajuntament de Barcelona, a part de l'atenció que fem en cada centre de serveis socials, tenim uns equips especialitzats d'educadors i treballadors socials que s'adrecen a les persones amb especial problemàtica o vulnerabilitat. Aquestes persones, moltes d'elles, poden estar fins i tot dormint al carrer. Un dels serveis que tenim a l'Ajuntament de Barcelona i que pertany a l'àrea de drets socials seria l'equip de serveis d'inserció social, de les persones que van pel carrer detectant a les persones que estan visquent i que tenen la seva forma de vida a la trama urbana de Barcelona. Després tenim l'equip de tractament, que seria la gent que atenem com una àrea bàsica de salut o un centre de serveis socials que està ubicat al Passeig Pujades, que és on s'atenen totes les persones que no tenen una vinculació territorial a la ciutat de Barcelona, és a dir, que acaben d'arribar o vivien amb un familiar o amb un nucli en un pis que no s'han pogut empadronar. Per tant, són ateses al Passeig Pujades. Després tenim un equip que intervé a l'aeroport, que més endavant us explicaré. L'Ajuntament de Barcelona és l'únic ajuntament d'Espanya, a part d'alguna menys Hero, que l'altre dia ens van trobar, té un equip a l'aeroport. I després tenim altres serveis que actuen a nivell de... Bueno, ara quan els veïns i les veïnes parlàveu de les problemàtiques de Poble Sec, doncs jo dirigeixo algun equip que té vingut al carrer Blai, té vingut a la plaça Nova, o sigui, hi ha equips de mediació que se'n diu l'equip de gestió de conflictes a l'espai urbà. Després tenim el servei d'acompanyament a les joves que venen en pateres o en autobusos de l'Àfrica, que se'n diuen menors no acompanyats. Després tenim un altre equip que atén a la persona
que viuen en assentaments o en forma nòmada, que venen de l'Europa de l'Est, sobretot famílies gitanes. I després tenim un altre equip que atén que en aquest districte només tenim una zona on hi ha assentaments, que seria un parell de la zona franca. I de tota aquesta feina la fem en col·laboració a la xarxa d'identitats i de serveis que tenen les persones sense llar. A mi m'agradaria fer una especial menció a aquests quatre eixos per explicar-vos com atenem a les persones que viuen al carrer. Es dedica al barri del Poble Sec en aquests moments i les dades del mes de març detectaven 46 persones. El districte de Sants és un dels quatre districtes amb més de 100 persones que viuen al carrer i fan ús de l'espai públic la seva vivenda. Per tant, al districte de Sants, les 144 persones, gairebé el 30%, viuen al barri de Poble Sec. Per l'estructura i tram urbana del barri de Poble Sec, és un barri molt líquid, hi ha unes zones que estan tocant a Ciutat Vella i com un dels veïns comentava, no? Doncs que moltes vegades podem ser receptors de dinàmiques o de població que ve de Ciutat Vella i que té com a eix central moure's per el centre de la ciutat. Per tant, el barri del Poble Sec és un del barri que bueno, avui tenim 46, del mes que ve podem tenir 54. O sigui que estem molt atents i intentem treballar sobretot amb les entitats que estan ubicades, tant parròquies, entitats socials, equipaments que donen atenció a aquestes persones. Per tant, una de les d'aquest eix per nosaltres és molt important veure què fa aquesta persona, per què ha escollit el barri del Poble Sec per viure-hi, quines són les dinàmiques, quins són els seus drets i quins són els seus deures d'aquestes persones. Per tal de definir una intervenció conjunta i amb l'entorn, definim quina problemàtica té aquella persona que l'ha portat al carrer, quina és la seva família o de quin grup ve, perquè moltes vegades les persones no han aparegut al barri del Poble Sec així perquè així. Per tant, hem de tenir molt clar quin és l'eix o relació que té amb els veïns, amb els comerços i amb les entitats. D'altra banda, no seria honesta a l'hora de plantejar que a nivell d'espai públic hem d'intervenir molt clarament, de vegades amb guàrdia urbana, de vegades amb neteja i de vegades amb el propi veí, que és el que d'alguna manera ens activa i després veureu en l'esquema com ho fem. Per tant, nosaltres en aquest eix dels quatre punts treballem de manera molt transversal amb els serveis, amb la persona i amb la comunitat. Com us he dit a l'inici, nosaltres tenim dos equips. L'equip de detecció, que és el que s'encarrega de detectar les persones, intentar convèncer-les de ser ateses, per quan dic convèncer-les, m'emparo en la llei de que ningú pot ser obligat a rebre una atenció si no la vol. Posant el símil a nivell de salut, si vostè no vol ser operat, ningú entrarà al bisturí al seu cos. Per tant, a nivell social passa el mateix, per molt malament que veiem una persona, si creiem que no té, que està en perill o posa en perill a terceres persones, hem d'anar jutjats perquè s'agilitzi o s'iniciï un procés d'incapacitació. Per tant, aquella persona, si no pot decidir, serà el jutge que decidirà per ell. Però moltes vegades, encara que estiguin incapacitats, poden viure al carrer, perquè a vegades és una curatela, és una incapacitació econòmica, o sigui que no és tan fàcil. Per tant, el que treballem molt és la creació, la motivació de la necessitat. I quan us explico una mica el model de serveis que tenim, entendrem com ho treballem. L'equip de tractament, l'objectiu que té és atendre les persones que també estan en un procés de sensellerisme, que no tenen una casa en concret però no estan visquent al carrer, i parteixen de que allà sí que hi ha una voluntarietat de treball perquè ja s'adrecen a un servei, a una institució. Per tant, el CIS de detecció, tenim 20 tècnics distribuïts en 3 educadors i que s'atenen 5 districtes de tota la ciutat. Sempre tenim un equip que atén un districte fort i un equip
i un districte fluix. També tenim un equip de ciutat que complementa l'actuació dels equips de territori i després tenim un equip a l'aeroport que fa suport i atén el passatger vulnerable. Com atenem? Com ens arriben els casos? Els equips que tenim, els 20 tècnics de detecció que fan carrer, organitzem els horaris en funció de l'objectiu que tenim. Per tant, treballem de matí, tarda i nit i de dilluns a diumenge. Si volem comptabilitzar, depèn del barri i del districte, començarem a partir de la una de la matinada. Si només volem tenir el número per intentar planificar actuacions futures. Si volem contactar la persona, fem horari de tarda i no massa de nit, perquè una vegada quan la persona ja està dormint, és molt difícil contactar amb ella. A partir d'aquí, els professionals a l'encàrrec que tenen és donar-se'n a conèixer, contactar a les persones que estan visquent allà, contactar amb el seu entorn més immediat i començar a establir vinculació i relació de confiança perquè aquestes persones puguin fer-nos o transmetre les preocupacions o fins i tot quina demanda o què voldrien millorar de la seva vida. Per on se n'entren els casos? Doncs per la pròpia ciutadania, a través de l'IRIS o del 900, la pròpia prospecció dels educadors, per la Guàrdia Urbana, per les entitats i per els agents cívics, Barcelona pel Medi Ambient, o sigui, en principi tots els serveis municipals. Nosaltres tenim uns protocols i unes comunicacions internes que a partir d'una comunicació d'una persona sense llar ens la comunica. Com ho fem a nivell de territori? Nosaltres amb la tècnica de prevenció, que avui la tenim aquí a la sala, ens convoca i fem reunions mensual, mes i mig, depèn del volum de persones que tinguem en el districte, i a partir d'aquí és una taula de treball transversal on està la Guàrdia Urbana, està Barcelona pel Medi Ambient, estan els educadors socials, de vegades n'hi ha membres de serveis o equips o d'entitats que estan treballant per aquestes persones i se defineixen intervencions en funció dels espais i les problemàtiques que tenim en cada barri. Què fem? El que he comentat, vinculem sobretot, busquem la vinculació i la confiança de les persones, contacte amb l'entorn, amb el veí més immediat que fa la queixa, que té el problema més acuciat, que està preocupat. Fem proposta de recurs a les persones, despleguem aquests recursos i despleguem sobretot acompanyament. Activem dispositius específics d'actuació sobre zones en cas que tinguem una necessitat de fer neteja, a vegades per l'acumulació pot estar en perill la mateixa persona o la mateixa immediatesa a nivell de salut pública. Finalització del cas, per nosaltres, honestament, el fet d'aconseguir que una persona vagi a dutxar-se, que vagi a dinar un equipament, per nosaltres és un èxit. Segurament que per les persones que de l'entorn que veieu que cada dia està dormint al carrer, podria ser, mira, aquí l'Ajuntament no fa res. És molt relatiu l'èxit i la finalització d'un cas. Moltes vegades és quan entra en un recurs, però és gent amb molt poca consistència i molt poca adherència als plans de treball, per tant, el mes i mig el tornem a trobar al carrer. Però què hem guanyat? Què ens ve ell a explicar per què no li ha anat bé, o ella a explicar per què no li ha anat bé en el seu recurs. Quin tipus de recursos tenim a l'Ajuntament? Doncs tenim de titularitat pública i titularitat concertada o privada d'entitats. Aquests serien acolliment diurns, els centres de dia, vostès tenen el de Font Honrada, aquí en el barri de Poble Sec, també tenim el centre integrat de la Creu dels Molers, tenim la Pere Bernès, o sigui que tenim diversos recursos ubicats en aquest districte. Després tindrien pensió, o sigui, quan una persona
malgrat veiem la vulnerabilitat i estem ofertant un recurs, però nosaltres prioritzem el benestar d'aquella persona durant un temps i fins que creem aquest vincle, moltes vegades la reallotgem en una pensió, fins que trobem el recurs adequat. Què tenim més? Pisos d'inclusió. Són uns pisos on hi viuen 4 o 5 persones, amb un seguiment, un educador, tot un planning de treball amb les persones que habiten en aquest pis. Després tenim equips de salut pública que fan tenim uns psiquiatres i unes enfermeres que van atenent a les persones que viuen al carrer, però a més que pateixen una malaltia, un trastorn mental. Per tant, també treballem la medicació, l'administració de les dosis que necessiten, perquè no són capaços ni volen encetar-se en un centre de salut. Altres atencions bàsiques que donem i que d'alguna manera no han d'estar ni vinculats ni voler resoldre la situació de viure al carrer. Són els menjadors socials, són les dutxes i són els robers. O sigui, tu com a persona pots escollir viure al carrer, però sí que és veritat que treballem per la dignificació d'aquella persona. Per tant, tens servei mèdic, tens servei de roba, pots estar tot un dia practicant o participant dels tallers i després anar-te'n, perquè no vols estar en aquest sistema. L'altre servei que tenim al Prat, aquest servei va néixer quan es va obrir la T1, la nova T1 de l'aeroport. Es van adonar que es van detectar 80 persones visquent a l'aeroport. Llavors, davant d'aquesta situació, l'aeroport va demanar a l'Ajuntament de Barcelona i a la Generalitat ajuda per resoldre aquesta situació, perquè si tancaven l'aeroport, tota aquesta gent quedava fora. A partir d'aquí, i treballant cada una de les situacions, ens adonem que l'aeroport és un punt d'arribada de persones que, si no s'atenen en el moment idoni, acaben a la ciutat de Barcelona. Per tant, nosaltres tenim un 45% de persones d'atenció que diem viatge vulnerable, l'altre 32% que són les persones que arriben a l'aeroport a pidolar o a fer d'alguna manera, a obtindre negoci, perquè hi ha un gran negoci a l'aeroport. O sigui, quan la gent no pot facturar o té excés de pes, tot això ho deixa, per tant, hi ha gent allà que del que deixa la gent pot beneficiar-se, el pot vendre, hi ha negoci, els carritos, els diners que deixen les monedes. O sigui, que ens hem adonat que l'aeroport és un punt d'intervenció preventiva per donar resposta a la vulnerabilitat de les persones que s'adrecen a la ciutat de Barcelona. Bé, l'equip de tractament no m'estendré més, és un equip que està situat al Passeig Pujades, on hi ha 22 tècnics, i allà les persones que volen ser ateses o que volen evitar arribar al carrer o que tenen una necessitat, una demanda, ells sense motivar, sense tenir que ser convençut, van allà i són atesos qualsevol ciutadà de Barcelona. I no sé, jo ho deixaria aquí, si hi ha alguna pregunta més, potser és més fàcil d'entrar en matèria. Gràcies. A veure, les persones que no som l'Ajuntament, que som una gent del barri, vull preguntar què podem fer. Jo, al nostre barri, hi ha uns 3 o 4 persones, en mal estat, que es posen sentats davant d'un negoci que es diu Bon Preu al carrer Concòrdia, que es posen a la meva plaça, que és Plaça de les Naves, i que ara, últimament, a casa meva, com que no sé qui, hi ha persones que truques i diuen que no, però hi ha persones que cobren, en un lloc que hi havia la porteria, s'ha posat aquest senyor i aquesta senyora en mal estat, amb una manta a dintre casa i unes bragues per allà. A la nit es posen a dalt de tot el sobreàtic, que tenim uns trasters, allà a dormir i a fumar. Què podem fer a la nostra escala per fer això? Per això,
és dir, que es deixen cada dia la manta, les bragues, els calçotets, tot el que es treuen, guarros allà. De dia no els veiem. Fem una ronda perquè hi ha moltes... Què puc fer jo amb això? Com se diu vostè, si us plau? Adelina Rafecas Guitart, plaça de les Naves, 12, quart, quarta. Vale, fem una ronda perquè hi ha moltes preguntes. I aquí entre preguntes ja hi he viure tot. Jo el volia dir sobre l'aeroport, el que conec, perquè conec a persones que hi anaven, és que anaven a dins la T2, la que hi havia abans només, per escalfar-se, potser quasi bé simplement, o sigui, i dormien allà. Des que es va fer la T1, això va sortir la premsa i tot, els directius de la T1 van dir que ni pensàreu que aquella gent, aquelles persones allà amb una mica de mal aspecte, que feia mal d'ulls a dins d'aquella T1 tan nova i tant d'això. Crec que això és un problema també que la població de Barcelona pateix, i que ara no pot anar a l'aeroport a escalfar-se, perquè simplement no els deixen entrar. A partir d'una hora només es pot entrar, no tanca mai la T1, només es pot entrar amb el tiquet si tu viatges, si no, no es pot entrar. Llavors això és, de veritat, és una cosa que és molt lamentable. No? Són persones que a vegades viuen en una pensió, però que no els hi donen el sou, la pensió seva que reben per tot el mes. Llavors hi ha uns dies que donen voltes per Barcelona amb l'autobús, perquè per sort tenen targeta rosa, que el servei social els dona, i anaven a l'aeroport a escalfar-se. I llavors s'han inventat coses que si, no robaven a ningú en absolut, sinó que simplement estaven allà i els havia vist. I un noi que coneixem hi anava sempre. I després l'altre que vull dir és que a Reus, jo m'agradaria parlar de Reus, o sigui, el seguiment que fa Reus de les persones que viuen al carrer. O sigui, els deté, no controlades, censades per ajudar-los. I llavors, en general no se'n parla de Reus, perquè, i a més són del nostre barri, del carrer Puig Oliguer. Més aviat he sentit que la gent en parla d'una manera malsana, no? Que són les persones que molesta, sí, perquè jo he fet serveis allà i la gent va passejar per allà al voltant i va prendre el cafè allà a la casa del mar. Estamos encantados. Poca cosa més. Encantados de la vida estamos, señora. Pero una... Por Dios, por Dios, Si us plau, no entrem en debat, si us plau. És que, clar, és que jo he vist el carrer Fonorrada, el carrer Lleida, hi ha molta gent que dorm. A la filla, a dalt del palau. Manxen, diga també que manxen, eh? Que manxen i molten... Sí, senyora, sisplau, no entrem en un debat, sisplau. M'ordre, sisplau. I de veritat que la gent que vivim allà, no sé, no patim cap mena d'estrès, per això simplement l'estrès de veure que ells pateixen fred, no? Però que no hi ha ni més furs, ni conviuen amb el barri. Llavors, a l'altre cantó del poble sec, no sé, veig que hi ha unes queixes, però m'agradaria saber si no hi ha actitud racista. Ja, uf, tres paraules més. Com es deia aquesta senyora que li havia dit? Perdona, com et dius? Em dic Teresa. Teresa. Jo el que volia preguntar... Adelina Rafecas Guitart. Aquests senyors borratxos estan per tot el món. No puc sentir. Si estan treballant per l'Ajuntament o si s'està recorrent a la subcontractació d'empreses. Ja no parlo tant del vostre, la missió que hi ha d'atendre aquesta situació, sinó de la gent que hi treballa també. Perdona, és que m'estava parlant aquesta senyora, és que disculpa, Teresa. Si el personal està contractat per l'Ajuntament o si estem parlant de subcontractades, si són empreses les que es fan càrrec d'aquestes tàsies tan importants. Aprofitant que estava aquí, volia fer una proposta a l'Ajuntament. Una, perquè parlaves de que hi havia... o que costava molt reenganxar les persones de l'estructura de serveis socials, i jo també crec que hi ha un dèficit de recursos per gent que dorm al carrer. O sigui, actualment només poden estar un mes i mig amb el DEX. Clar, justament coincideix aquest mes i mig que dius que tornen al carrer, perquè és el temps màxim que pots estar en un alberg actualment. Comptant que hi ha 3 albergs a Barcelona actualment funcionant, sí, així de que pots accedir a dormir directament, i que a més, estan, des de la meva opinió, estan com molt centralitzats, que mouen, o sigui que tu fas desplaçar aquella persona del seu barri, de la seva zona, cap a la zona franca, cap a Nou Barris, cap a Sarrià. No? Jo soc de l'opinió, i els que treballem,
que el bo serien potser petits centres o petits llocs a cada barri, no grans macrocentres. El que diu la companya de la precarietat, això també és una altra aposta que faig per l'Ajuntament, és que realment tot és subcontractació, és més no de detecció i tractament. Això comporta que les empreses es barallen per reduir els nostres sous, que són precaris, però porto molts anys treballant això i el meu sou ha sigut sempre precari. Oye, clar, això a mi, a nivell personal, no em dificulta la meva feina, però és una dificultat poder treballar en condicions. Des de l'Ajuntament, si tot està tan contactat, i no tant de l'Ajuntament, si és la pròpia empresa que el que retalla primer és el meu sou, no una vegada les condicions. Havien dues paraules, no? Bueno, una i després dos. Hola, em dic Mercè Monasterio i vivisc al carrer Mata. I la meva queixa era bueno, el terme que va des de Passeig de Montjuïc, des del carrer Mata potser fins Passeig Josep Carner, no? En tot aquest carrer i la part del parc dels bombers, bueno, parlant de lo que esteu parlant ara dels sense sostres, nosaltres en tenim dos problemàtiques grans, no? Tenim la gent bueno, que ve allà a passar el dia, que són persones sense sostre, que pots estar més o menys bé, i després en tenim els sense sostre que, bueno, que ja estan allà. O sigui, estan allà, van pel mig del carrer, et donen amb un pal amb el cotxe, et tiren ampolles de vidre perquè no passis on tu dorms, fan festes cada dia, es barallen entre ells, tenim actuacions policials com la d'aquest matí que la podeu veure a la policia, tenen que vindre la policia local o guàrdia urbana quan estan netejant, els hi peguen a la gent que està treballant, i bueno, i és el parc de nens, que hi ha un parc de nens que està omple de seringues, o estan ells bevent, o bueno, es pugen allà als arbres i te'n tiren ampolles i pedres, i que a veure, hi ha una part que està bé, que dius sí, bueno, hi ha sense sostres allà que pots conviure amb ells, però hi ha altra gent que no pots conviure i que ens està afectant. Hi ha una paraula per aquí, sí, no, sí. Una, dos i tres, o quatre, si t'hi pot. Sí, què diu? Volia preguntar concretament aquí al barri. Com realment no conec bé la seqüència, o sigui, jo parlo amb una persona que igual ha vingut nova i està dormint al carrer, qui li dic, o sigui, on ha de contactar si vol una assistència. Vale. D'acord. Aquí bien. Tu, si vas tu, sí? I avui aquí hi ha dues preguntes. Sí, volia demanar a l'Ajuntament que posi serveis públics gratuïts. Una altra vegada, perquè els governs anteriors van retirar i privatitzar els lavabos, els serveis públics, a Sants, fins i tot a la plaça Catalunya, també els han tancat, bueno, a tot arreu, i ara qui no té diners no pot anar a un bar i a fer el pití. I això no es troba en cap altra ciutat de serveis públics gratuïts. Això serveix també per als sense sostres i no tenen que pixar al carrer o per les seves visites al carrer o detrás d'un arbre. Aquí hi ha dos partits per l'altre. Del carrer Vilavilà sobre les hortes de Sant Bertran. Allà és una mica el que li passa a aquesta senyora i entenc molt bé la feina que fan. Però si aquesta gent no es vol educar i no té cap interès de res, viuen allà permanentment i quan tu estàs dormint ells s'aixequen de la borratxera i fan unes festes a les 3 del matí, entenc que ells tenen dret d'estar al carrer i dormen a sota els bancs i dormen a tot arreu, però nosaltres també tenim dret de descansar. És inútil tocar la guàrdia urbana, passa amb el cotxe a poc per dalt i se'n va. Ah, sí, perdón, que tinc dos bombes, que no hi ha ni de la guàrdia urbana, no vayas a Montjuïc, i li dije, bueno, entonces, ¿qué tengo que hacer? Entonces, ¿qué hago, vuelo? O sea, si quiero ir tal y quiero ir con mi perro, ¿qué hago, vuelo o qué hago? Porque claro, si no puedes ir ya ni por tu barrio para que no te tiren botellas, pues ya. Uno dels educadors socials està molt bé, és gent que no es vol educar, uno del no sé què, tot està molt bé, però és gent que no té cap mínim interès. L'únic interès que té és veure, dormir la mona, i clar, com que van a contracorrent, es desperten a les 3-4 del matí a fer les seves festes, que a més els deu despertar al camió de la basura, perquè sempre és la mateixa hora.
És un rotllo. Nosaltres només també tenim dret a descansar. No, no es despierten tampoc. Voy a explicaros una cosa. Los jardines al Beltrán, los vecinos propusieron hacer algo porque debajo de los edificios había un hueco donde dormían, donde ensuciaban, no recogían nada y servicios de limpieza tenían que venir con guardia urbana para que les retiraran las cosas. Han puesto unas piedras, yo tengo fotos. Encima de esas piedras, el ayuntamiento, intentando ayudar a los vecinos, pues ellos hacen todavía peor, porque hay colchones, sí. Entonces yo tengo que llamar al servicio de limpieza porque pasa mucha gente. Los niños no van al parque porque meten los colchones dentro del parque de los niños. No se puede sentar nadie porque los bancos están rotos o están ocupados por ellos. Entonces, los bancos si se pueden cambiar por lo menos por sillas, pues a lo mejor no podrían dormir, pero por lo menos alguien se podría sentar. Y luego se ha empezado a cortar los arbustos para que no me ni caguen y hacen lo mismo. Sí. Hacen lo mismo. Pero es que da igual, tanto en ese parque como enfrente hacen lo mismo. Si pasáis, solo os pasáis por el barrio, veréis que ese trozo es horrible, pasa. A ella le tiran botellas, pero es que a mí me han tirado piedras y todo. Es que no se puede pasar por ese trozo, tienes que ir mirando para todos lados. Entonces no pedimos que actúen. A Rels les permite entrar muy borrachos, sí, a donde duermen. Porque muchos de ellos son de ahí, pero otros no son. Pero es que los que no son, roban. En el Líder no los dejan entrar porque entran a robar. Están hartos en los supermercados. No es el problema. Mossos de Escuadra viene y Guardia Urbana viene, los identifica. A ellos no les pueden poner multas porque están a limpieza. Entonces, ¿qué podemos hacer los vecinos? Yo, muchos que he encontrado nuevos, los mando a la Fundación Arrels porque está justo. Es que está en la misma calle, es Puxuriguer. Pero yo no sé más. Tampoco podéis mandar información a los vecinos también. Gastar en mandarle información en los buzones para que la gente pudiéramos hacer algo también. Pero también necesitamos actuación y que la policía tenga más manos en la actuación que hagamos. ¿Alguna pregunta més, això? Jo, en tants casos que estic sentint, perquè jo també volia dir el de la plaça Ovidi Montllor, que cada nit tenim festival, em sembla que 46 persones vivint al carrer em sembla un número molt escàs. Sí. Deuen estar tots al carrer a la porta. Jo crec que no s'ha de fer. Sisplau, sisplau, no entreu en el debat. Si em permeteu, després aclarir uns quants conceptes, si hem acabat, hi ha alguna paraula més? Bueno, no sé per on comença la veritat. Bueno, per la part més fàcil, que és un espai, el que és la zona, jardins de Hortes de Sant Beltrán, jardins Walter Benjamin i el que seria el parc de les Tres Ximeneies, la veritat és que, bueno, podria contestar la tècnica de prevenció o la directora de serveis de territori. És un espai on nosaltres evidentment estem treballant conjuntament amb Guàrdia Urbana. És un espai que no tots són sense sostre. És veritat que estan allà i fan ús d'espai públic i no tots són sense sostre. Això vol dir que hi ha gent que ve allà perquè realment troba ambientillo. Per tant, doncs, no tots estan ni en arrels ni en albergues. O sigui que en principi després tenen un lloc per anar a dormir i quan s'acaba la juerga se'n van a casa. En aquests moments les pernoctes en Hortes de Sant Beltrán han baixat, no en tenim el que teníem fa un any, però sí que continuarem treballant i hi ha una proposta de treballar com remodelar aquell parque i vincular i treballar més a nivell de veïnat propostes, és a dir, bueno, a aquest parque li falta vida, mentre no n'hi hagi vida. O sigui, hi ha una cosa que us puc ben assegurar, quan en un espai públic no és usat per la normalitat del barri, és el perfil d'exclusió social que utilitzarà aquest barri. Aquella placeta no té nens. Jo crec que si anessin els nens, tampoc hi serien ells. Per tant, no sabem ben bé per on començar, però us puc ben assegurar que aquest... Porque es periquillas, porque está sucio, porque la arena, si te digo, si quieres te enseño la arena. No, sí, ya lo conozco, no te preocupes que yo voy, sistemáticamente voy por aquella zona. Entonces, en estos momentos, lo que sí que tenemos sobre la taula es una propuesta de remodelación y trabajo conjunto
per veure quina és l'estructura d'aquella plaça que hem de posar. És veritat que, evidentment, quan diem persones sense llar, no tenim el perfil idíl·lic que explicava aquí la senyora Pilar. Persona tranquil·la, també n'hi ha a la ciutat, o sigui, també n'hi ha, o sigui que fan ús de l'espai públic, tenen, no, com deia el company, doncs els centres que tenim són molt grans. També us haig de dir que aquest mandat es definirà al pla de sensellarisme de la ciutat de Barcelona, on inclourà canvi de model de centres i de perspectiva en el tractament de les persones sense llar, que això vol dir que ara tenim centres molt grans, tres centres grans. La gent, quan m'ofereixes la possibilitat d'anar a un alberg, no vol estar en habitacions ni de 60, ni 70, ni 80 persones, i per tant, bueno, doncs, com tots volem la nostra intimitat, al final acaben anant al caixer amb les seves quatre coses i després durant el dia va al centre de dia. Sí que n'hi ha 3.500 persones allotjades, aquesta nit dominant 3.500 persones en un equipament, però sí que tenim 700 al carrer, o sigui que hem de continuar treballant en aquesta línia. Jo el que sí, bueno, tenim molts canals amb l'Ajuntament per comunicar-nos, tenim el 010, tenim la Guàrdia Urbana, tenim el telèfon del 900. Jo acullo aquesta proposta que els veïns de Sant Bertran, l'edifici, nosaltres passarem, farem un flyer i direm quan hi hagi una situació de conflicte amb qui poden parlar vostès. Això ho fem en altres comunitats de veïns i estem en contacte. Després estava la Merche, que deia la Mata, el carrer Mata, i sí, estem treballant. És que és el mateix. Sí, estem treballant i a més són els mateixos. O sigui, les actuacions de limitació de conductes són de desplaçament, o sigui, quan apretes en un costat se'n va en un altre. Bueno, jo crec que el moment més feble d'aquestes persones és quan estan malalts o es troben d'alguna manera amb necessitat i ens troben, o sigui, entitats de res, Creu de Molers, o sigui, que ens troben. Quan ells volen ser atesos, ens troben. Sí, però que és que si tu vas pel carrer, et tiren una ampolla de vidre, saps? Et fas una ferida, truques a la policia i dius, senyora, no vaig al parque. O sigui, a mi això, de veritat, no sé. Home, això és preocupant. Perquè si t'has ferit i que et diguin això, bueno, no sé, en tot cas s'ha de revisar. Ah, vale, bueno, pues miremos. Es que claro, entonces no vamos, entonces ¿qué hacemos? ¿Nos quedamos en casa? Jo el que em comprometo és que si vostè té localitzat les persones que li tiren les ampolles, ara quan acabem, jo tinc educadors que sistemàticament estan venint pel barri i parlant amb vostè perquè ens diguin qui és que li tira les ampolles. Ojalá lo supiera, Ojalá lo supiera. De verdad le digo que ojalá lo supiera, No lo sé. Doncs jo igualment li donarem el nostre telèfon i quan vostè tingui una problemàtica anirem i parlarem. O sigui que això ho fem a tota la ciutat. Després, respecte al tema de la plaça Navas, coneixo la plaça Navas i sí, tenim... Tot el barri que... Jo l'únic que li dic el mateix, Adelina, jo li donaré el meu equip per anar amb vostè i si deixen coses brutícia, doncs trucarem al servei de neteja i ens ho endurem. Però no és sistema, és que hem d'entrar a les cases dels altres. No, això és evident. Posar-se a fumar. Després, respecte a la contractació i el sistema que tenim a l'Ajuntament de Barcelona és contractació externalitzada. Des de fa 25-30 anys que està sent així i que es fa contracte de prestació de serveis amb el conveni laboral que tenen els professionals. En cap moment es contracta per sota el conveni ni el preu o hora de professional es contracta per sota del que marca el conveni laboral. I sí, la majoria de prestació, bueno, tots els serveis, siguin públics o conveniats amb entitats, són de contractació externa, però de titularitat pública, que això vol dir que l'administració estem controlant la gestió i l'atenció d'aquestes persones. Parlem-ne després, si no estàs d'acord,
però jo sóc la responsable, o sigui, si en aquest moment no s'està tenent bé una persona sense llar, hem de donar explicacions. Ara, el contracte laboral o el conveni laboral amb el qual tu et moguis, això és una altra història. O sigui, jo he vingut a parlar del nivell d'atenció de les persones sense llar. Després, lo dels lavabos, estic absolutament d'acord, aquesta ciutat té un problema amb els lavabos públics, té molta gent al carrer i molt poca informació d'on pot anar a orinar. A Ciutat Vella s'ha fet una experiència durant aquest estiu d'instal·lar lavabos i fins i tot altres anys es posaven i es treien i aquest any s'han deixat alguns punts claus perquè clar, es minimitza l'impacte de la gent al carrer, sobretot amb els orins i olors higiene. Sí, sí. I quan us he parlat aquí en aquesta, és que no us veu, en aquesta parrilla en quan diem actuació, jo he parlat de dispositius específics amb serveis, amb altres serveis d'actuació, i aquests tenen a veure amb els conflictes que vosaltres estàveu parlant de convivència. O sigui, sistemàticament programem serveis específics amb neteja i guàrdia urbana i educadors. Quanta freqüència passen? Perquè clar, ara s'han explicat que moltes històries per una convivència molt difícil, però m'imagino que jo en altres parts hi visquem dormint simplement o visquem i és un problema de pobresa, no? O de, hi haurà diferents perfils de persones, però en general és molt difícil. No sé, no és un problema que pots dir, vale, traiem els pans i ara no podem dormir perquè el problema de pobresa o de, no, de tots els perfils de persones que poden haver-hi al carrer existeix i si bueno, va un equip de neteja o es treu els pans o es fa una remuda. No, sempre són dispositius conjunts, però sí que és veritat que si em remeto a l'inici de l'exposició, tenim diferents perfils, vale? Hi ha problemes amb toxicomanies, persones que tenen addiccions, persones que tenen trastorns mentals i que no són capaços d'adaptar-se a la norma de convivència d'un entorn, o sigui que sí que anem una mica a les intervencions ad hoc, és a dir, el que podem fer a Hortes de Sant Beltran no ho podem fer a la Rambla del Raval, i a la Rambla del Raval no podem fer el que fem a la plaça del districte de Nou Barris del Parc Central. Perquè hem de mirar molt bé quines són, per què està allà, quines són les condicions de convivència i les dinàmiques d'ús d'espai públic que es donen. Per tant, tenim una taula, com us he dit, a nivell de districte, on està la Guàrdia Urbana, els equips de salut, els equips socials, on intentem dissenyar estratègies per abordar de manera integrada aquestes problemàtiques. No és un absolut. Si fos un absolut seria molt més fàcil. Sí, suposo que... El que no entenc en aquest país és que les autoritats estan per complir les ordenances, correcte? Per què tenim que denunciar cada vegada? Per què no es resolta el problema d'una vegada, sempre? Sempre tenim que denunciar nosaltres. Per què? Al final, us paguem. Eh? Això? Perdona, no som nosaltres que tenim que fer la policia. Sempre diuen truca a la Guàrdia Urbana, truca a no sé qui, truca a no sé quan. Vull dir, a veure, per què tenim que fer el ciutadà a fer de policia i de controlar? Per què esteu vosaltres? Això és tot arreu, eh? Tot el món. Jo no parlo de policia, jo parlo de corresponsabilitat. O sigui, el que ens passa cada dia a la ciutat no és només responsabilitat d'uns, és responsabilitat de tots. Jo parlo també al senyor regidor. No, jo he parlat del meu tema. O sigui, jo el que demano és la corresponsabilitat dels veïns. Perdona. Sapiguem que no resolen el problema. Des de los servicios podíais acudir también al colegio, porque el colegio tiene quejas a San Pedro Claver. Y si acudís también a los comercios, os enteráis también cómo está la zona. Es que no sabemos cómo está la zona, hace muchos años que trabajamos en la zona. Es que si vais al colegio sabréis que los niños no van porque las madres cuando ven eso se retraen para atrás. Sí, sí. Entonces por eso hay niños.
y ahora con las piedras las jeringuillas están metiendo un poco. Pasan cada 2 por 3 a recogerlas. Bueno, cada 2 por 3 no cada día. Te entraron a la taqueta. Bueno, perdón, es que tengo que marchar y como el senyor Gran demanava les cadires, no es pot esperar. Jo ho sento, jo he deixat el meu nom i el d'ell. Ell va fer una trucada, li van fer quan tenia 83 anys. Ara en té 82. Sí, sí. Merci per donar-vos les dades de contacte. Senyores i senyors, són les 10:20. La gent vol sopar. Jo vull fer una intervenció. Perdoneu, però és que hem fet moltíssimes intervencions. De pregs i preguntes al final. Ah, és una altra cosa diferent? Vale, doncs termino i ara fas la intervenció. Tanquem aquí el debat, sabem que tenim un problema de sortes de Sant Beltran, continuarem treballant el tema i com us ha comunicat la treballadora, tenim un pla per tirar endavant i per treballar tots els actors conjuntament per veure si podem millorar la convivència en aquesta zona. N'hi ha un torn obert de paraules, però ja he dit abans que són les 10:20 i tothom vol marxar. Aleshores, i el centre tanca a les 10, així que, sisplau, molt ràpidament. David, bon dia, veí del carrer Concòrdia, i per molts dels problemes que estan plantejant aquí, jo no sé si coneixeu que s'han convocat, l'Ajuntament ha convocat les eleccions a la Sindicatura de Greuges de Barcelona. Una figura gairebé desconeguda, perquè no ha tingut molt de pes i molt de participació. Vàries entitats de drets humans, de cooperació de pau, m'han proposat perquè presenti la meva candidatura, jo tindria 2 peticions. Una, m'agradaria poder reunir-me a les entitats del meu barri per saber moltes d'aquestes problemàtiques i què es podria fer des de la Sindicatura de Greuges i explicar el meu programa. I l'altra, demanaria a l'Ajuntament que promogués, ja que promou la participació, promogués un debat obert entre els 5 candidats, perquè clar, la gent hi ha participació, però la gent no coneix el programa de cap dels 5, no sap el que es proposa cap dels 5 i acabarà votant a qui conegui. Jo crec que és una figura clau a Barcelona que pot tenir molt de pes i pot ajudar a l'Ajuntament i pot interlocutar amb l'Ajuntament i amb les entitats veïnals. Per tant, serien aquestes meves expedicions. Una, a les entitats del barri, si veuríeu bé reunir-vos un dia amb mi, jo crec que les meves propostes, i l'altra, la petició de l'Ajuntament. Moltes gràcies, prenem nota. El senyor de Trans... Sergi, són moltes preguntes. El senyor d'altres després hi ho sé aquí d'un moment. Cosas muy concretas que solo para que lo apuntéis, ya más adelante veremos que tema calle Piqué, calle Mata, calle La Font, que se hizo en la anterior legislatura un arreglo que era la carretera, la calle, pero el tema aceras está terrible. Aquella zona también existe, que si os dais una vuelta veréis cómo está todo, está terrible. Tema aceras, Mata, Piqué, La Font. Otro tema, es a nivel Barcelona, pero para que lo tengáis. Tema de pintadas, persianas, calles, bancos, ¿qué pasa? A nivel Barcelona se va a hacer algo, porque no se hace nada, ¿eh? No me voy a hacer, todos pintan como les da la gana, como no hay actuaciones, pues cada vez tenemos más. Daros una vuelta, es espectacular. Tema pegatinas en los porteros automáticos, pegatinas en los comercios, para lo que repercute para los comercios, imagínate. Y luego el alumbrado, sobre todo en la parte central del barrio, de la zona que se hizo nueva, sé que hay una regulación, hubo una época que se volvió a dejar la regulación, hay una sensación terrible de oscuridad durante la noche, más que nada os lo digo porque sé que se puede regular eso, y ahora está abajo, que le echéis un vistazo. Y lo de las hortas de San Bertrán, no os digo nada más, hay decenas. No són 4 o 5 vegades. Si em permet, que n'hi ha més preguntes. Gràcies. Bona nit a totes, em dic Albert Roig, soc de la CUP de les candidatures d'Unitat Popular i des del Poble Sec volem fer una reivindicació de memòria històrica. Em refereixo al refugi 289, aquest refugi, pel qui no ho conegui, hi havia 2 entrades, una era per la plaça del Fèlix Cabré, actualment Santa Padrona, davant del número 5, i anava fins al carrer Maradó del Remei, cantonada Fontrada. Entremig feia un giravol, que per tant és un refugi de dimensions considerables. Considerem que seria molt important que es pogués obrir, ja que considerem que seria un homenatge a totes aquelles dones, aquelles
famílies van poder salvar les seves vides gràcies a aquest refugi i evidentment perquè les properes generacions no tornin a repetir el feixisme, perquè el feixisme ni aquí ni enlloc, i també condemnar alguns comentaris racistes i classistes que s'han dit avui. Ho portarem a la Comissió de Memòria Històrica. Moltes gràcies. Sergi, sisplau, molt ràpidament. Sí. En l'última audiència pública, el regidor em va respondre que no tenia constància que hi hagués un augment de la inseguretat al barri, de furts, de robatoris, però casualment en l'últim Consell de Seguretat, els Mossos i la Guàrdia Urbana, sí que alguns dels delictes havien pillat, com és que uns diuen una cosa i diuen altra, i per tant torno a fer la pregunta, quines mesures concretes es duen a terme per millorar la seguretat. Una altra qüestió és que cal revisar l'enllumenat públic a totes les ordres que s'han entrat, perquè cada dos per tres ens està fallant, o no s'encenen, o quan hi ha el canvi d'horari el carrer està completament a les fosques. I finalment, la Guàrdia Urbana ens ha demanat que un mes per 15 motos, perquè tenim les voreres de pique, com que són estretes, s'han de renovar, però provisionalment, fins que no es faci la reforma, necessitem per 15 motos. Si vosaltres ja heu rebut aquest informe i si sabem quan ens imprendran, i que cal revisar, bueno, que vigilar totes les motos, ja no són bicicletes, que ara són motos que van per les voreres, com que estan a barques de vorera, ja encenen la moto i van molt ràpid per les voreres i és un perill. D'acord. Bé, prenc nota de tot i et fem la contestació, d'acord? Ara mateix és una mica tard. Moltes gràcies a tothom per esperar. Perquè no... Jordi, perdó, trobo a faltar un nostre lloc de la passada. Sempre està, que es toca dedicar, sempre està amb tot. Us ho sé, us ho plec, eh?